explicar una miqueta com està la situació de l'acord de Barcelona per la salut mental a la feina, que per nosaltres, l'UGT, crec que la salut mental a la feina és un dels punts més importants i més rellevants. I sobretot pels companys i companyes de la Federació de Serveis Públics que ho han de patir en la doble escala, sofrint, patint-lo en les seves carns i buscant les solucions per cuidar i curar els nostres companys i companyes de la resta d'empreses. Jo volia donar les gràcies a la Beatriu Almenar, a l'Oriol Calero, al Fernando Cobano, al Josep Bonet, que moderarà la primera mesa, la primera taula on parlarem de les experiències i protocols i aplicació de l'acord per la salut mental del sector públic. També voldria donar-li les gràcies a la Mariana Isla, Laura Bonet, la Marina Giné, i li dono, a més les gràcies, una abraçada forta, perquè hem estat amb problemes junts, i també a l'Helena Álvarez, que serà la moderadora d'aquesta taula, on parlarem de l'afectació de la salut mental en els col·lectius més vulnerables, que potser hem equivocat la paraula, perquè hauríem de parlar dels col·lectius que tenen més problemes, perquè ells no són vulnerables, són igual que qualsevol de nosaltres. Però sobretot li vull donar les gràcies al nostre secretari general, Camil Ros, i sobretot a l'Encarna Fernández, secretari general de Serveis Públics de Catalunya, que a més crec que és una de les impulsores de que avui estem aquí i sobretot de que estem parlant sempre de la salut mental a la feina. Crec que des de la pandèmia jo no l'he deixat de sentir que hem de buscar solucions perquè és un dels problemes més greus que tenim a la nostra societat i que s'està contagiant als nostres joves. Ella sempre fa aquest hincapié i per això ja li dono la paraula a l'Encarna Fernández perquè es pugui dedicar amb unes paraules. Bon dia, companyes i companys. Gràcies, Omar, per fer possible aquestes jornades. Unes jornades que avui tenim que parlar. Tenim que parlar i tenim que dir per què volem parlar de salut mental. Crec que n'hi ha que conscienciar a les persones i cal conèixer també, evidentment, la importància de la nostra salut i de la salut de les persones treballadores, així com la necessitat, com ha dit l'Omar, de buscar solucions perquè cada vegada amb el nostre món laboral trobem més dificultats a l'hora de desenvolupar la nostra feina precisament per el món que ens ha tocat vivir, per la situació que ens ha tocat viure i per tot això tenim que buscar solucions alternatives perquè abans que succedeixin aquestes coses puguem detectar-les. I des de la UGT, companyes i companys, hem reivindicat sempre aquest espai que ens és propi com a sindicat per poder, evidentment, traslladar a les empreses i a les organitzacions la necessitat de buscar una normativa per poder, evidentment, treballar per buscar solucions en aquestes malalties. La salut, companys i companyes, tal i com ho diu l'Organització Mundial de la Salut, és un concepte integral que no només significa l'absència de la malaltia, que sinó també vol dir que l'estat físic de la persona, el psíquic i, com no, el social. El lloc de treball. Si parlem del lloc de treball, és necessari que totes i tots tinguem una influència bàrbara en el nostre lloc de treball. Per què? Perquè n'hi ha conseqüències positives i n'hi ha conseqüències negatives. Mireu, quan hi ha conseqüències positives al nostre lloc de treball, que és una influència directa, clara, tothom, d'alguna manera, tenim l'autoestima molt millor. Tenim la creativitat, ens impulsen també, no?, la satisfacció, la motivació per fer coses, no?, i això vol dir que l'ambient i les conseqüències positives ens fan traslladar a les persones una actitud molt diferent. Però, en canvi, quan aquestes conseqüències són negatives, què ens passa? Què ens passa? Comencem a tenir ansietat. Totes i tots els que estem aquí sabem el que és l'ansietat. L'ansietat ve no per estar una estona, sinó quan ve per quedar-se al nostre cos i, evidentment, altera tot el nostre sistema també i, evidentment, fem que la nostra activitat a l'hora de la feina, desenvolupar la nostra feina, sigui molt pitjor i passem les conseqüències les persones. I totes i tots els que estem aquí
pues coneixem que n'hi ha empreses també i organitzacions, no?, que tenen pues un ambient saludable i un ambient tòxic. En l'ambient saludable, pues això, les persones treballadores estem incentivades a promocionar-nos, a donar un pas endavant per ajudar també a l'empresa o l'organització per poder, amb aquesta empatia que la mateixa norma ens dona, per poder també fer i desenvolupar la nostra feina. I n'hi ha també empreses, segurament, i organitzacions que també les coneixem, sobretot les delegades i els delegats de prevenció, val, que són tòxiques. I això acaben, companyes i companys, en promoure accidents, no només de treball, malalties professionals, infarts, ictus, que cada vegada, sobretot en dones, està creixent cada vegada més aquest tipus de malalties. Però no podem ignorar també altres, com són la violència, les discriminacions, l'assetjament psicològic i, inclusive, l'assetjament sexual, no? I les empreses i les organitzacions tenen el dret de vetllar, i tenen el dret de vetllar i de preservar la salut de les seves treballadores i dels seus treballadors, però també, sobretot, de la seva salut i, sobretot, de la seva salut mental, que a vegades ens oblidem, no? El dret a la salut és un dret fonamental que tenim les persones, les ciutadanes i els ciutadans. I en l'àmbit laboral, en el nostre àmbit laboral, està reforçada per la Llei de Prevenció i Riscos Laborals. I les empreses i les organitzacions tenen l'obligació de complir amb aquesta norma. I mireu, l'Agenda 2030 ja situa com a prioritat estratègica que les empreses i les polítiques públiques la implantació de programes centrals en la salut i en el benestar de les treballadores i dels treballadors del nostre país. I per tant és important que en aquesta agenda col·loquem també la prioritat que tenim les organitzacions per poder millorar tot davant d'aquesta situació. I ja per últim comentar-vos també que durant aquestes darreres èpoques, aquests darrers anys, no?, hem vist molts canvis al món laboral. Ho hem vist i ho hem patit. Moltes i molts dels que estem aquí directament treballen amb atenció pública directa o inclusive indirecta, però que també han patit les conseqüències, val, d'un canvi en les relacions laborals. Ho hem vist tots. La globalització, les pandèmies, el confinament, el desenvolupament de les tecnologies, de la informació, de les noves TICs, com sabeu, les noves formes d'organització en el treball i les reestructuracions que s'han fet, inclusive amb les seves retallades i amb el seu recorte de plantilles, que ho hem patit també, l'increment de les càrregues de treball que hem tingut durant aquesta pandèmia i durant aquest temps complicat que ens ha tocat viure, la precarietat i l'estabilitat laboral ens ha situat en un moment que necessitem una norma. Companyes i companys, us explicaré i us posaré tres exemples molt contundents. Mireu, el primer, segons les estimacions de l'OMS, una de cada quatre persones al món ha tingut o tindrà en el futur una depressió. Una depressió o una malaltia mental. Una malaltia mental que, de fet, s'estima que en el 2030, el que són les depressions serà la primera causa de discapacitat en el personal jove laboralment en actiu. La segona casuística també és que, segons les enquestes que se fan de les condicions de treball, més del 30% de treballadors i treballadores europeus diu que la pensen i que diuen que el treball les afecta de forma molt directa a la seva salut, no només física, sinó també a la seva salut mental. I en els darrers anys hem vist com s'incrementaven en totes les empreses morts per accidents peritus, per accidents cardiovasculars, per pressions, per tensions, per depressions, i hem vist també que estan tots relacionant directament, evidentment, amb els riscos psicosocials i la salut mental de les persones treballadores. És important que els riscos psicosocials a la feina i els problemes de salut mental que ocasions tenim tenen un cost molt alt. Tenen un cost molt alt i no sempre són de patiment, de malestar, no?, d'inseguretat. A vegades el cost i la pèrdua que tenen també
la salut dels treballadors i de les treballadores tenen un cost que suposa també econòmicament per a les empreses un cost força gran i per això a vegades la norma no acaba de ser la que nosaltres volíem i no podem treballar a buscar tampoc una norma que faciliti en aquesta societat i en el seu conjunt. La immensa majoria d'aquests danys de salut i de trastorns penseu que se consideren com malalties de contingències comunes i no es consideren com a contingències professionals. D'aquí la nostra decadència de buscar una millora per poder contemplar a la norma aquestes malalties. I cal remarcar que en el nostre estat, i parlo de nuestro estado, no n'hi ha actualment ni una legislació que s'ocupi específicament de la salut mental de les persones treballadores. És molt greu això que estic dient. És molt greu perquè altres comunitats autònomes sí que han començat a treballar en aquesta línia i s'han aconseguit reptes per a les millores de la salut i de la prevenció dels seus treballadors i treballadores. I és en aquest sentit que és important aconseguir per part de les mútues de treball, de totes les mútues de treball, aquest reconeixement perquè aquest tipus de patologies, evidentment, de contingències laborals, quan fan els informes i les unitats que ho ratifiquin, tinguin com a accidents laboral i, si escau, com a malaltia d'origen laboral. I això sí que donarem un pas endavant. I ja per acabar, sí que vull que tingueu, sobretot en compte, que no podem oblidar-nos de les relacions laborals que poden repercutir, sobretot, en comportaments suïcides. Cada vegada hi ha més comportaments entre treballadores i treballadors suïcides. I encara més hi ha factors potenciadors de la conducta autolítica i de relacions amb l'activitat en el treball. Les dades estadístiques sobre el suïcidi laboral susciten molts interrogants. I la primera premissa per establir respostes és superar l'estigmatització d'aquest problema de salut que va creixent i creixent. Companyes i companys, jo crec que cal deixar que el suïcidi relacionat amb l'àmbit laboral és l'últim esglaó on pot arribar una persona treballadora. Des de les administracions, des de totes les organitzacions, no es prenen les mesures urgents que dinamitzin el compromís per prevenir, evitar i tractar les malalties d'origen mental, relacionades sobretot amb la nostra feina, perquè no oblidem, totes neixen inicialment d'un risc psicosocial que no ha estat gestionat correctament, que no ha estat gestionat correctament i que evoluciona fins a culminar, en el pitjor dels casos, la situació que poden acabar companyes i companys en la vida de les treballadores i dels treballadors. Per tant, en aquestes jornades jo crec que avui tocarem tot sobre la salut mental, tenim que insistir amb les patronals, amb els governs, amb les empreses i amb les organitzacions que tenim que treure una norma que ens protegi a les treballadores i als treballadors de la nostra salut mental. Moltes gràcies per aquestes jornades. Felicitats, Omar, per fer que aquestes jornades facin conscienciar a la gent treballadora cada vegada més. Moltes gràcies i bon dia. Bon dia. Sóc l'altre de la presentació. Bé, bon dia, moltes gràcies per assistir avui en aquesta jornada. Les qüestions de salut mental no són una cosa nova en la nostra organització. La nostra organització, fins i tot abans de que es posés de moda el tema de la salut mental, ja hi treballàvem. Perquè hi ha tota una sèrie de conseqüències que van canviant al llarg del temps del mercat de treball que les lleis i l'aplicació no van canviant. Recordo també quan la nostra organització, per exemple, amb temes relacionats amb l'ergonomia i d'altres també, hem fet un treball molt intens en la nostra organització quan la resta de gent o la societat no en feia. És a dir, hi ha dos mancances del sistema públic de salut, que també es traslladen al salut en el treball, que són, si aneu a demanar
un psicòleg o un fisio a la sanitat pública, el tindreu amb la necessitat i la rapidesa o la periodicitat que pertoca? No. Per tant, aquests dos aspectes, que tenen unes conseqüències directes en la nostra vida i en la nostra salut, no estan respostos ni pel sistema públic de salut ni per la salut laboral. I aquests dos les qüestions per nosaltres han estat nuclears, més enllà d'altres. Recordo quan guanyàvem, i alguns els perdíem, els primers judicis amb fibromiàlgia o d'altres qüestions. No estic parlant, estic parlant de lluny perquè era a finals del segle passat, però no estic parlant de tan lluny perquè estic parlant de 20 anys enrere, que era també com una qüestió que no se'n parlava i era, doncs, si aquella casualment, no?, afecta a les dones, no? Pues a lo millor te cuento, no? Perquè és un dolor que no s'exterioritza com si et trenques una cama, no? O com si et passa qualsevol altra malaltia, no? I ja eren sonalents. Són aquestes malalties que el primer que hem de fer és fer-les aflorar i no tenir la por a dir que jo pateixo un problema de salut mental. A que podem vacilar o podem dir amb tota naturalitat: jo em prenc no sé quants ibuprofenos o no sé quants paracetamols quan em fa mal no sé què, no sé quantos. O a partir de certa edat dir, doncs jo em prenc la pastilla del colesterol o em prenc la pastilla de la pressió, i ho pots dir, i no passa res. Aquestes persones, potser, doncs en algun moment o altre, has pres un tranquimacin o qualsevol altra cosa i no la diràs. Perquè això és debilitat. Doncs això s'ha de canviar. Jo crec que s'ha començat a canviar. Jo crec que la feina que ha fet el Covid aflorant aquelles situacions de salut mental ha fet que sigui un tema de debat que ja no era. Però cal que la gent assumeixi que és una malaltia com una altra. I per tant que no hi ha malalties que estiguin bé i d'altres que te n'hagis de mal. Aquest és el primer pas. Recordo com vam fer una jornada, crec que era l'any passat, sobre el treballador o la treballadora cremada, no?, que va vindre un catedràtic de l'Universitat de València, molt interessant, en què explicava, jo fins aquell dia tampoc no ho tenia clar com anava això del treballador cremat des del punt de vista tècnic, que cremat sí, perquè ho estem tots, els treballadors i les treballadores. Doncs hi ha uns protocols que identifiquen que si passen no sé quantes coses en el teu centre d'edat, en el 32, pot ser una persona d'allò. Per tant, aquest és un primer treball que cal fer en els centres de treball. I que això ho sapiguem perquè hi ha un catedràtic de l'Universitat de València que ve i ens ho explica, doncs no és normal. Això haurien de ser i haurien de saber les empreses. És el primer element per situar que els centres de treball siguin centres de treball amb salut i seguretat en el treball. I això no s'aplica a la immensa majoria de les empreses. Perquè llavors ens hauríem de definir, perquè moltes vegades els problemes de salut mental ens poden vindre derivats del ritme de treball o de l'ambient de treball, però a vegades ens poden vindre derivats, doncs, per la nostra vida, per les nostres situacions, doncs, personals, de família o d'altres, i a vegades és la combinació dels dos. Però quan ve en origen del centre de treball és on, com a organització sindical, hem de fer les mesures per intentar que això no passi. Tenim una legislació, la salut laboral, que és de l'any 95. I reiteradament anem demanant l'actualització de la llei de prevenció de riscos laborals i no s'actualitza. I en totes les batalles que hem tingut, que algunes, com dèiem, la de fibromiàlgia o d'altres, hem anat guanyant amb el temps, però clar, si tenim la base de la legislació que està obsoleta, que hi ha no sé quantes realitats reals al mercat de treball que no estan en la llei, ens fa una dificultat i fa que les empreses no facin la feina que han de fer. Perquè les empreses, en salut, en igualtat, en condicions de treball, no es lleven un dia i diu: ai, mira, ara farem més salut en el treball. Ai, no, mira, ara millorarem les condicions de treball de la gent. No. O es fa per la via de la reivindicació o el paper sindical, o sobretot es fa perquè arribi tothom quan hi ha una llei que obliga. Per tant, si no hi ha lleis que obliguin a fer situacions relacionades, en aquest cas, amb la salut mental, això no canviarà. Canviarà en unes empreses o en altres, fruit del treball sindical. Després ens explicaran, no?, una mica experiències concretes d'aquest acord en el marc de l'Ajuntament, no?, en l'àmbit de la policia o d'altres, que s'han fet mesures, però s'han fet mesures perquè ho hem
no? aconseguit fer, proposant i fer, però es fa a d'altres llocs. Jo recordo quan ens vam mobilitzar a l'anterior crisi econòmica, mig al final, no? quan hi van començar a haver moltes agressions a persones que estaven treballant a serveis socials, no? que abans no hi eren, o d'altres situacions que han anat... Clar, si hem d'anar només esperant a que passi alguna cosa per actuar, aquella situació moltes vegades ja no té solució. No m'enrotllo més perquè a mi no m'han convidat a fer la ponència, sinó a inaugurar la jornada, aprofitant que hi ha gent, dir-vos que diumenge aneu a votar. Que Europa queda lluny, però resulta que més del 50%, em sembla que és el 57% de les coses que s'acaben legislant aquí es decideixen allà. Com que parlem de salut, vosaltres creieu que si guanya la dreta i l'extrema dreta, no? invertiran en la salut pública, no? i en l'educació? Us poso un exemple. El procés de vacunació, ens hem pogut vacunar totes i tots. No? I no per si teníem un cunyau o una cunyada que ens col·loqués. La compra universal de vacunes per part d'Europa s'hagués fet amb un govern de dreta o extrema dreta quan l'extrema dreta fins i tot negava el propi Covid? O, per exemple, tots els ajuts que hi ha al voltant del Next Generation, que també surt derivat de la crisi econòmica, que no només tenen un element de reactivació econòmica, sinó que també tenen un element de canvi climàtic i de transició justa, s'hagués fet amb la dreta o l'extrema dreta, que neguen que hi hagi crisi climàtica? La directiva europea dels salaris mínims interprofessionals a tots els estats d'Europa, que ja no només sigui una recomanació amb dreta i extrema dreta, hagués estat possible? O per dir una cosa relacionada amb la salut en el treball, l'acord que es va fer respecte a l'amiant hagués estat possible? La legislació que s'ha fet d'intel·ligència artificial hagués estat possible? No. Per tant, no ens queda lluny, ens queda molt a prop. Com deia l'altre dia en un debat, nosaltres ja hem conegut les dues cares d'Europa. I la cara de les retallades dels homes de negre ja l'hem patit. La volem tornar a patir perquè hi havia unes majories polítiques en aquell moment i ara n'hi ha hagut unes altres. Per tant, el model social de convivència, també apostant pels estats del benestar i que els estats del benestar siguin més forts en salut, en educació, en ocupació, en serveis públics, també depèn del que surti aquest diumenge. Fa un any van parar la dreta i l'extrema dreta a l'estat espanyol. Ara és la nostra obligació diumenge també fer-ho a nivell d'Europa. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Encarna, moltíssimes gràcies, Camil, moltíssimes gràcies a tots, però ara els demano als companys, a la Beatriu, a l'Oriol, al Fernando i al Josep que pugin a la mesa. I també dono les gràcies al Davide, que està aquí amb nosaltres, que és el responsable de l'equip tècnic de prevenció de riscos de l'Ajuntament de Barcelona, que després, al finalitzar la taula, aproximadament ens donarà unes paraules. Endavant, Josep. Hola, bon dia. S'escolta bé? Bon dia a totes i a tots. Benvinguts. Bueno, nosaltres farem la primera taula d'experiències i protocols d'aplicació de l'acord del pacte que vam signar amb l'Ajuntament de Barcelona, que vam participar, del que estem molt contents. De moment s'està fent molta feina. Aquesta em sembla que és la segona jornada, no?, que fem del pacte. I ara hi haurà més, segur que sí. Bueno, us presentaré la taula, la meva mesa, una noia i dos nois. En la següent n'hi ha tres noies, n'hi ha majoria de dones. No ens ha passat el que l'última jornada que vam fer de salut. Començarem amb la companya Beatriu,
Almenar, metgessa que està a l'Ajuntament de Barcelona, al Servei de Prevenció, i fa seguretat per la Guàrdia Urbana i Bombers de l'Ajuntament. Et donem pas i dona'ns una lecció, sisplau. Hola, ara sí. Doncs res, encantada de saludar-vos. Moltes gràcies per haver-me convidat. Soc la Beatriu Almenar del Servei de Prevenció de Riscos Laborals i he vingut a presentar-vos tots els programes de promoció de la salut mental que s'estan duent en marxa a l'Ajuntament de Barcelona. No sé si ho podeu posar en pantalla i així ho veieu més visual. Val, perfecte, gràcies, moltes gràcies. Bé, doncs, com ha dit l'Encarna i el Camil, l'abordatge de la salut mental es basa, a nivell de la comunitat europea, la meitat de les persones, m'ajunto, les dades epidemiològiques, com que ja us les ha dit l'Encarna, les passo ràpid, però sí que una dada, a nivell de la comunitat europea, la meitat de les persones treballadores han manifestat que a la seva feina l'estrès és habitual, com una cosa ja molt normalitzada. Com bé ha dit també l'Encarna, a nivell actualment, no només en el marc de la prevenció de riscos laborals, no només es contempla, com abans, els factors de risc psicosocial i l'avaluació mèdica en quant a la prevenció de la salut mental, sinó que també avui en dia s'està posant amb èmfasi, se li està donant valor a que l'entorn laboral és un gran promotor de la salut mental i que l'hem de tenir en compte. En aquest aspecte, com sabem, des de l'Acord de Barcelona i el Consell Assessor, entre d'altres activitats que han desenvolupat, s'ha creat un mapa de recursos, un recull de recursos de promoció de la salut mental per tota la ciutadania i per tots els treballadors. I és una miqueta del que us parlarem ara. Mireu, a nivell de l'Ajuntament de Barcelona tenim molts recursos, aquí els veieu en petit, no passa res, és un llistat. Us revisarem els que jo considero que són potser de més interès, però no em vull deixar que tenim també, per exemple, tenim un protocol per la dignitat i la no discriminació en el treball, important, i després també tenim el de servei, perdoneu, com si, el de, ara no el trobo, per violències ocupacionals externes, que també, també és un recurs importantíssim. En aquest sentit, el que us deia, a nivell de la Direcció de Salut disposem d'un recull, un catàleg, amb tot el mapa de serveis i recursos de salut mental per a la ciutadania, a part dels treballadors, per tota la ciutadania de Barcelona, que segurament molts de nosaltres desconeixem. És important saber què hi són i visualitzar-los. I n'hi ha molts, per exemple, el cabàs emocional. El cabàs emocional recull tota una sèrie de consells per benestar emocional, per l'autocura, vídeos, sessions, és molt interessant i quan tinguem algun dubte anar-ho a consultar, que sapiguem que tenim a la nostra disposició. També hi ha recursos per a les petites i mitjanes empreses, per a la gent jove, consulta telefònica, consulta presencial, per a la gent ja una miqueta no tan jove a partir dels 22. Recursos per familiars, per joves i famílies que vulguin consell, per la gent gran, suport telefònic, suport sobre servei d'orientació sobre drogues i també pels joves, orientació laboral i, com no, el xat joves, que és una eina molt potent que utilitza molta gent jove. Un xat en el qual poder comunicar-se i traslladar situacions de malestar emocional. Bé, i no ens podem oblidar també de tots els recursos en la prevenció del suïcidi, que són fonamentals. El telèfon és un telèfon que tindríem que tenir a la disposició per poder-lo donar a qui el necessiti. I, com no, l'agraïment a les associacions que fan possible tot l'acompanyament i tota la gestió que fan de la prevenció del suïcidi, com l'Associació Catalana de la Prevenció del Suïcidi. Em sentiu bé? Sí? Sí. I l'Associació de Supervivents, després del suïcidi, pels familiars i les persones properes amb algú que ha fet el traspàs.
Bé, doncs, a nivell de la plantilla municipal, s'ha creat arrel de l'acord de, com hem comentat, tot ve arrel de l'acord de Barcelona, i dintre de les estratègies tenim el pla de salut per la plantilla municipal, que l'hem fet des del Departament de Prevenció de Riscos Laborals amb la col·laboració de Comunicació Interna i de Direcció de Salut amb el David. Val? Hem treballat, treballarem durant els propers 4 anys amb aquests àmbits d'intervenció, que són 7, els teniu aquí, però el de benestar emocional i salut mental, com que considerem que té molta força, que necessitem donar-li molt impuls, no serà puntual, sinó que la idea és que sigui transversal durant tots aquests 4 anys, és a dir, que les activitats es aniran desenvolupant al llarg dels 4 anys. I quins recursos us vull explicar? Doncs un que crec que és molt interessant és el telèfon d'atenció psicoemocional 24 hores, 365 dies de l'any. És un telèfon que és gratuït, que és per les persones treballadores i per les seves famílies properes. És anònim, confidencial, està atès per psicòlegs i psicòlogues amb àmplia experiència. El nombre de trucades i la duració és il·limitada, es pot trucar qualsevol hora del dia. És un suport bàsic en el moment, a la nit, que tens una angoixa, que no saps com sortir-te. No. Tens un recurs allà que pots utilitzar. Això és molt valuós, perquè tots els programes d'atenció psicològica que ens atenen professionals tenen una hora, un dia, i potser donen una hora al cap d'una setmana, com molt d'hora, però aquí truques i t'atenen. La veritat és que està tenint molt bona acollida. Mireu, es va començar a instaurar el 15 d'octubre de l'any passat i en 2 mesos i mig van rebre 96 trucades i d'aquestes categories. O sigui, són anònims, nosaltres no sabem ni qui truca ni qui no truca. Només demanen si és familiar o treballador, però sí que fan una miqueta de recull també per saber cap on hem de tirar, si hem de fer alguna actuació. I bàsicament era per estrès relacionat amb situacions personals, per conflictes amb l'entorn familiar, conflictes amb els fills i parelles, per situacions de dol. El dol l'hem de tenir molt en compte. Dol no només de persones, dol de moltes situacions de la vida, canvis de treball, canvis de situacions inesperades, dols que has de deixar per tirar endavant cap a un altre cantó, no només enfocat en la pèrdua, sinó el dol és molt ampli. I si no tenim el dol ben tancat, quan ens en vingui un altre es multiplicarà. Això ho sabeu, que els dols han d'estar tancats, perquè si no el proper agafarà aquest i els de darrere i pot ser que t'afecti d'una manera que dius, no sé per què t'afecta tant, doncs perquè realment no ho portes ben gestionat, s'ha de treballar tot. Bé, i després també vull destacar els recursos interns i les iniciatives de benestar emocional de nostres pròpies. És a dir, tenim un potencial enorme com a persones de generar benestar als altres. I això ho hem de potenciar també a la feina. Des de l'Ajuntament aquest any s'està fent, fa 2 anys que s'està fent l'escola d'estiu. És una iniciativa molt bona, està oberta a tots els treballadors, sí que hi ha unes places limitades, però pots anar-hi una jornada laboral i veure totes les conferències que fan i els tallers, i que venen gent molt, molt bona i realment hi tracten l'assertivitat, la comunicació interpersonal, però des de l'emoció. Però no només això, a nivell laboral, jo he ficat exemples d'on estic jo, que la gerència de persones, estic molt agraïda de treballar aquí, perquè hi ha un grup de companyes que desinteressadament han muntat una comissió de festes, comissió autoproclamada de festes, i organitzen activitats que ens ho fan passar bé. A part, també potenciem el potencial de cada persona, és a dir, què sé fer jo i què puc compartir? Doncs mireu, jo mateixa dono sessions de meditació un dia a la setmana per qui vulgui venir i anem a la platja ara quan fa bon temps i la veritat és que comencem, ho fem molt dureta i comencem el dia doncs, molt bé. I una altra companya comparteix activitats físiques amb un WhatsApp que compartim i ella cada mes fica reptes. I això ens obliga, a les que són més mandroses, a, com que ho fa la companya, a fer el repte d'activitat física. I gràcies a això, doncs, potser no ho faria, no? No sé. Em refereixo que aquest potencial humà és important pel benestar. Ja em centro ara més amb el motiu de la meva, com han convidat, perquè sóc la referent tècnica de Guàrdia Urbana i Bombers, dels cossos uniformats, i us vull presentar així ràpidament els serveis d'atenció psicològica ja més especialitzada perquè pels cossos essencials, uniformats i no uniformats. Els no uniformats serien serveis socials i tots els serveis que tenen atenció al públic o situacions que poden ser crítiques. Perquè els cossos essencials, una de les seves característiques és que
que s'enfronten a situacions inesperades amb el seu dia a dia. És a dir, no saben què es trobaran. Tu vas a treballar, jo vaig a treballar, tinc el meu ordinador, com a molt, bueno, sí que gestiono pollos, diversos, però em refereixo que no és el mateix que sortir al carrer, que igual un dia et trobes amb una violència de gènere, com et pots trobar amb una agressió, com tens que comunicar una notícia d'una pèrdua amb una família. Són situacions crítiques, sobretot inesperades, que no les pots preveure ni preparar, i l'afectació emocional és molt més elevada. Els policies porten armes, una sèrie no? Són situacions, és un entorn, o sigui, els hem de protegir, les persones treballadores. I per això tenim uns programes especials, un conveni amb el Parc Salut Mar. Són un programa d'atenció psicològica presencial, visita presencial, atesa per psiquiatres i psicòlegs. Ja fa 12 anys, mireu, a Guàrdia Urbana, per exemple, es diu Paigum, el programa aquest, fa més de 12 anys que té recorregut, i han passat 700 persones, més d'11.500 visites. Us he de dir que són voluntaris i confidencials. Els treballadors, les persones treballadores, tenen la informació, però ja està, ells hi van quan ho consideren. Com a molt nosaltres, si veiem que estan afectats, els podem recomanar, però ni molt menys tenim cap dada. Altres recursos, per exemple, l'atenció immediata després d'una intervenció de crisi. Això s'aplica a Guàrdia Urbana i, sobretot, bombers. S'activa el CUESP, que és el Servei d'Urgències Psicològiques de l'Ajuntament i del SEM. Venen psicòlogues o psicòlegs i fan una teràpia de grup amb el debriefing, que es diu, quan acaba el servei, de seguida. I és molt efectiu i dona molt suport a la gent, perquè entre tots parlen del que ha passat i exposen allà com se senten i fan aquesta teràpia de grup. També tenim la gran sort de que el cos de bombers té un sanitari a cada parc, i això és un luxe, perquè nosaltres els agafem com a agents de salut per temes de salut mental i de tot. A la Guàrdia Urbana teniu la unitat de gestió de recursos, que també és una unitat que fa d'intermediària entre Guàrdia Urbana i salut laboral, i ells són psicòlegs, per tant, guarden la confidencialitat dels temes que l'hagin de guardar totalment, i moltes vegades fem visites conjuntes pels les persones treballadores que necessiten, que tenen un conflicte laboral, i nosaltres potser podem ajudar-lo amb la part mèdica, però la part laboral, doncs ve aquesta persona, aquest psicòleg, i que pot informar. Val, què més? Després tenim, important, el programa d'avaluació psicològica per l'ús d'armes de foc. Som pioners, es fan una avaluació cada 2 anys a les persones, igual com fan les proves de tir, també els hi fan una avaluació psicològica. I ja per acabar us vull fer 4 ratlles al protocol de prevenció del suïcidi. És una iniciativa que, com ha dit l'Encarna, són iniciatives que surten de l'inquietud dels delegats de prevenció dels comitès. En aquest cas, van insistir el 2018 que s'havia de fer un protocol de prevenció del suïcidi. Es va fer una guia, es va elaborar una guia molt completa, i quan jo vaig entrar vam fer que aquesta guia la vam passar que sigués operativa, i es va crear aquest protocol amb 3 branques importants: la prevenció, la detecció i la derivació, que sigui el més ràpid possible, perquè realment el suïcidi està molt present amb els cossos policials. Aquesta és una dada del 2022. Bé, doncs, l'objectiu era prevenir el desenvolupament de la ideació suïcida i el seu pas a l'acte de totes les persones treballadores que tenien els objectius. Es va crear un equip de treball amb els professionals de psiquiatria i psicologia, Parc Salut Mar, Departament de Prevenció i Unitat de Gestió de Recursos de la Guàrdia Urbana. Vam tenir aquest model d'intervenció, és a dir, primer de tot, identificar els recursos, els punts on es poden identificar les persones en situació de risc, però no del suïcidi, o sigui, és de suïcidi, evidentment, el primer objectiu, però nosaltres l'entenem com aplicar-lo a qualsevol persona que tingui un malestar emocional important, que se senti afectada i que necessiti ajuda. La nostra visió d'aquesta aplicació, de l'aplicació d'aquest protocol, és aquesta. Per tant, identificar on, o sigui, ja vam veure que hi havia molts punts dispersos i mirem-ho tot per on, perquè si no ho identifiques no pots actuar. Ara us ho explicaré. La formació, els comandaments, formació piramidal a tota la Guàrdia Urbana, formar els formadors que farien les formacions, i una campanya de divulgació important. Si no us diu, informem dels programes i dels serveis que poden accedir, doncs la gent no ho sabrà. Punt d'identificació. Doncs vam veure que hi havia molts punts fora de l'àmbit laboral
que podien identificar casos en situació de risc o que necessitessin ajuda. Quins eren? Tots els serveis mèdics, des de la mútua d'accidents laborals, els serveis de vigilància de la salut que fan els reconeixements mèdics, la inspecció mèdica que fa els seguiments de les baixes mèdiques laborals, el programa d'armes, el mateix PAIGUM, nosaltres, evidentment, com el servei de prevenció. Doncs tots que tinguéssim la mateixa informació, els mateixos indicadors i que anéssim a l'hora, que ens fiquéssim cara, perquè molts no ens coneixíem. I molt important, els delegats sindicals de prevenció, importantíssim, eh? No dic aquí per fer-me la pelota, sou molt importants, perquè de fet totes els indicadors, els avisos rebuts, la majoria heu sigut de vosaltres. Per què? Perquè són persones que la majoria estan en situació de baixa mèdica i des de l'empresa es perden quan estan en situació de... A part que es faci el seguiment des d'inspecció, que per això els hem inclòs, amb qui va el treballador? Amb la persona que té vincle. I amb qui té vincle? Generalment és amb el delegat sindical. Per tant, també una bona comunicació amb ells i quan ho detecteu, aviseu. Perdre la por, perdre aquesta... A Guàrdia Urbana hi ha jerarquia, doncs perdre la por de dir-ho més amunt, perquè passarà. Per això es van fer aquestes sessions. I en espais informals, per mi, el més important és els agents i els comandaments, les persones de l'entorn. Perquè és el que està dia a dia amb tu, és el que et veurà si estàs trist, si has fet un canvi d'humor, un canvi d'actitud, o un canvi d'hàbits. Quan és tema de dependències, la persona no ho veu o no ho vol veure, i és molt difícil que la pròpia persona demani ajuda perquè realment no vol sortir de l'addicció, generalment. Quan el company... El binomi és el que millor pot detectar aquests canvis. I és important que ho derivi, que no s'ho quedi, que no tingui por. De vegades tens por per dir, ai, que li faré mal si ho dic, perquè no, o sigui, podria ser. Per tant, la idea és que no sigui. No sé si m'explico. Important revisar el circuit de derivació, detectar quan és una situació lleu, moderada o greu, moderada i greu, retirada d'arma immediata, important, no només les pròpies, sinó les que tinguin a domicili, i saber quan s'ha de derivar a urgències psiquiàtriques, no demorar-ho. Per tant, es va fer una formació i informació a tots els nivells, com us deia. Es van formar formadors que vam creure oportú que fossin de la pròpia institució, més que de fora. Per què? Perquè un formador que sigui policia tindrà molta més informació i sabrà fer molt millor que un altre que vingui de fora. Vam aprofitar els psicòlegs que hi ha al cos perquè donessin les formacions. La primera formació als comandaments i a tot el servei mèdic i delegats de prevenció van venir de l'Hospital del Mar, va venir també la Cecília Borràs de l'Associació Després del Suïcidi, vam fer roleplays que es van gravar. De fet, aquest model després els ha agradat i l'han fet als Mossos d'Esquadra, que ara estan començant amb els processos de formació. El contingut de les formacions van ser aquestes. Mireu, nosaltres ja les vam acabar l'any passat amb un any i escaix. Es va fer formació a tota la plantilla. Pues no els he comptat, però jo, més de 5.000 persones o 4.000 arribaria en totes aquestes fites. L'avaluació, doncs mireu, que vam detectar una major sensibilitat per part dels comandaments en les situacions de malestar emocional. Jo m'emporto que un comandament em va dir, diu, mira, el que hagués sigut un expedient, una sanció, un expedient, ara, aquesta vegada, em vaig emportar a la persona a fer un cafè i vam parlar. Amb això ja, per mi això és èxit total. Més proximitat a l'hora d'informar d'alguna situació detectada. La idea és que hi hagi molta més proximitat entre companys, entre superiors i els serveis mèdics. Major agilitat, importantíssima, en la detecció i derivació. Sabeu que un minut és important en segons quins casos. Molt bona col·laboració de la part sindical, sobretot amb les persones que estan en situació de baixa, el que us comentava, i que cal seguir davant, evidentment, endavant, i revisar el protocol i estar molt al cas, sobretot els indicadors i els punts crítics a millorar. Perquè totes les persones som importants, un missatge clau, tots, i sobretot els que estem al peu del canó. I ja com a reflexió i mirada endavant, vull donar-li molta importància a l'autocura, és a dir, a les eines i recursos propis que tenim nosaltres mateixos per viure. Nosaltres escollim, i jo aconsello que escollim la millor manera de viure, la millor manera més sana a nivell físic i també mental. El fitness mental l'hauríem d'entrenar, hauríem de tenir les nostres pròpies eines i recursos d'autocura, perquè és que tu ets el que estàs amb tu 24 hores i les situacions de la vida no les pots controlar, el que t'arriba, que sí, pots aprendre a com entomar-les de la millor manera possible perquè t'afecti el mínim possible. I això ho hauríem de treballar tots cada dia. Si tu estàs bé, també estaràs bé per cuidar els altres.
i per estar al cas, mirar d'endavant i acompanyar quan sigui el moment d'acompanyar. Destacar el PIR, bueno, vaig estar ara al congrés, la setmana passada vam fer el congrés d'emergències psicològiques i amb crisis psicològiques que vam fer aquí a Barcelona, molt interessant, i van destacar molt el tema aquest de l'autocura i sobretot l'aprenentatge entre iguals, dels companys, el reforç de la força dels companys, celebrar les coses, celebrar-ho, no passar, ah, tinc una cosa, ja passo l'altra, no, eps, para, celebra-ho, comparteix-ho. I la resiliència que és com, sabeu, no? La resiliència és la capacitat de les persones que tenim de sortir, d'entomar les situacions difícils, hi ha persones que en tenen més i en tenen menys, sempre sobreviuran millor les que la tenen. I, bueno, aquesta, per acabar, aquesta soc jo. Aquesta soc jo. Amb un Carnestoltes, perdó, amb un Halloween, aquests fan Halloween, temàtica zombi, ens vam reivindicar el nostre vent. Nosaltres som castanyada, castanyeres, bueno, direm castanyeres zombi. Se'm va ocórrer, improvisadament, fer un ball allà tonto, a lo tonto. Pues bueno, a partir d'este baile, pues ja, a l'endemà, la gent em mirava per l'escala somrient i durant un bon temps em saludaven i reien. I dius, pues bueno, pues caigo mejor ahora que antes. Però és que la setmana passada, fa 2 anys això, vam tenir una reunió amb una noia que no ens coneixíem d'un altre departament i al trobar-nos diu, ah, mira, no sabia qui eres, i ella a la feina m'han dit, sí, la castanyera. O sigui que encantadíssima de la vida que el record meu que tinguin de la feina sigui què, de tant estudiar per anar. Però no, de veritat, estic molt orgullosa de que em recordin com la castanyera. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Beatriu. Molt interessant, eh? Ja m'he fet algunes apunts aquí i ja parlarem. Bueno, passem a la segona persona. Tenim a l'Oriol Calero, que és de la secció sindical de la UGT dintre de l'Ajuntament de Barcelona. I al company Calero li vull preguntar. Creus que és important tindre plataformes informatives sobre la salut mental i la necessitat de conèixer, tindre i conèixer els protocols? Se m'escolta? Bé, bon dia a totes i tots. Moltes gràcies per estar aquí i per haver-me convidat. Moltes gràcies també a l'exposició de la doctora Almenar i de que estigui sempre darrere nostre cuidant-nos dia a dia, que som uns quants i donem molta feina. Bé, a la pregunta de que si és necessari que sapiguem sobre es parli sobre la salut mental, bueno, jo soc Oriol Calero, soc delegat sindical d'UGT a la Guàrdia Urbana i porto 20 anys en el cos. No? Si és necessari que es parli sobre la salut mental dels policies i que es posin protocols, doncs jo penso sincerament que sí. Fa 2 mesos una companya dels Mossos d'Esquadra al Prat del Llobregat es va treure la vida a la mateixa comissaria i tot just la setmana passada un company de la policia local de Sabadell també se'l van trobar mort a casa seva. Amb la qual cosa, sí, és necessari que en parlem. Nosaltres, com havia dit la doctora Almenar, tenim un protocol, que és un protocol que es va actualitzant en el pas del temps i les coses estan fent ben fetes i anem cap a bon camí, ja que des del 2012 no tenim cap suïcidi dintre del cos de la Guàrdia Urbana. Jo tot just ara fa un any estava passant una mala situació personal i jo vaig demanar ajuda i aquí contesto si és necessari el protocol. Tot just ara fa un any vaig demanar ajuda, estava passant un mal moment i el primer que van fer va ser-me retirar l'arma. Em van retirar l'arma i posteriorment als dies em va trucar la mateixa doctora Almenar explicant-me la situació que em trobava en aquell moment i tots els recursos que estan al meu abast per poder ser assessorat i acompanyat durant tot el temps. Jo vaig escollir el PAIGUM i en pocs dies ja estava dintre del PAIGUM. El procés va durar 9 mesos i durant els primers mesos, durant tots els 9 mesos, estava sempre amb una psicòloga i una psiquiatra acompanyat i ajudat en tot allò que necessitava. Durant aquests 9 mesos també vaig entrar en un grup de teràpia de 3 mesos que ens visitaven de manera setmanal 3 hores.
La llàstima que no eren policies, era gent ciutadans i no te podies obrir o explicar tot allò que necessitaves, però sí que és cert que trobaves que hi havia gent que, ostres, que també se sentia amb aquella emoció malament o que es trobava sol i et trobaves un tarannà, una manera de veure que no estaves sol, que no trobaves, no estaves realment tan perdut, sinó que hi ha més gent que també està com tu en aquesta situació, no? I això personalment a mi em va ajudar molt. Un cop em van donar l'alta dels 9 mesos, perquè ja estava bé, nosaltres tenim cada 2 anys un gabinet en el Centre Fòrum on passem psicotècnics, tant psicotècnics com entrevistes psicològiques anualment per saber si estem bé i així se'ns retiri l'arma o no. Un cop se't dona l'alta, vas al Centre Fòrum i en allà tornes a passar una entrevista i ja se't dona l'arma, si és òptim. I jo ja fa 2 mesos que vaig recuperar la meva arma i ja està. Parlant amb altres companys, i relaciono el per aquí, parlant amb altres companys que han viscut la mateixa situació que jo, per què no demanem ajuda o ens fa tanta por demanar ajuda dintre dels cossos policials? Bé, nosaltres hem pogut, més o menys tots i totes, hem arribat a 3 conclusions, que la primera és, quan et treuen l'arma, el període entre que treuen l'arma i et visita o et truquen és un període que necessitaríem que fos més immediat, que fos ràpid. Les hores imprescindibles, si pot ser el dia següent, millor. I aquí la professional ens digui on estem i ens digui els recursos i aquesta professional ens digui, una, vam tindre un mal dia quan vam demanar ajuda, no passa res. 2, sí, se't retira l'arma, i te donem totes les solucions que tens al PAI, com tot allò on puguis anar, o fins i tot, si fos necessari, que se'ns doni la baixa i que sigui laboral. Això és molt interessant també. Dintre de tot, entre que se't retira l'arma, també seria molt interessant, fins que parles amb aquesta professional, que se't pugui enviar a casa, perquè si t'estan retirant l'arma significa que bé no estàs. Se t'envien a casa i allà puguis reflexionar i centrar-te on estàs, en la situació que et trobes i que no et treguin ni cap hora ni cap dia personal. Després, enllaçant amb el tema de l'arma, nosaltres perquè se'ns retiri l'arma és un gran estigma dintre les comissaries i dels cossos policials. Si tu demanes ajuda, ets una persona fluixa. Si et retiren l'arma és perquè algú t'ha denunciat. Si et retiren l'arma és que has fet una molt gruixuda perquè se't retiri l'arma. Amb la qual cosa, dintre dels cossos policials, és un gran estigma. Amb la qual cosa, també és molt interessant que quan et treuen l'arma, depengui del pacient si et vols anar uniformat o vols anar de paisà, sense uniforme, per evitar que la resta de companys facin safareig sobre tu. I tu puguis decidir i no sigui el cap de la unitat que t'obligui a anar uniformat o no, perquè tu vas sense arma i tothom parla de tu. I la tercera mesura, que també trobem interessant, i ja per última, seria que tota la informació mèdica o pacient sigui confidencial des del principi fins al final, que se l'informi directament al pacient, al guàrdia, o a la policia o al policia. I en tot cas, ell decideixi a qui se l'ha d'informar i mai enviar mails o informes amb ells genèrics on tothom té accés i després puguis estar assenyalat que has estat sense arma per un motiu o un altre. I ja conclueixo. Jo vull donar les gràcies, no estan aquí, però vull donar les gràcies a la meva psiquiatra que em va estar acompanyant durant aquests 9 mesos, a la Montserrat Ibarra, i a la meva psicòloga, a la Lina, que possiblement no sé si els arribarà o no, però m'agradaria que sí. I moltes gràcies i ja està. No? Sí? Sí. Ara sí. Moltes gràcies a tu. Sobretot per superar l'estigma. Sí, sí. Que el problema és l'estigma. Què pensen de mi? Això és el pitjor que no es pot passar, no? Perquè no demanem l'ajuda quan la tenim que demanar. Molt de valor has tingut, eh? I veig que tens bona relació. M'agrada molt tot això. Bueno, per últim, tenim el company José Cobano, Fernando Cobano, que us explicaré. No el coneixeu?
una persona de la casa, molt col·laboradora, sobretot amb nosaltres de l'Oficina Tècnica de Prevenció. Et cedeixo la paraula, company. Endavant. Pues moltes gràcies. Se'm sent? Molt. Bueno, bon dia a tothom. Hem vist dues presentacions, una teòrica i l'altra més pràctica de lo que és la salut mental. Meravellós. Tota experiència en salut mental ha de ser valorada com cal. I a mi em toca el resta. Vull dir, què fem amb els serveis públics, amb els diferents sectors, no? Amb els diferents sectors, amb els problemes de salut mental. Això no? Vale, s'acopla. Bueno. Vale, ja està. Aquí Omar ha començat parlant una mica de que des de la pandèmia el tema de la salut mental s'havia incrementat. I bueno, en certa manera s'havia incrementat, però per alguns grups de treball, de treballadors i treballadores, no per tota la societat. El problema de la salut mental relacionada amb la feina ve de molt més lluny. Ja, com deia la companya Encarna, el 2000 i poc, l'OMS ja estava advertint de que amb els processos de les noves tecnologies i els avanços que hi havia, la no adaptació de les noves legislacions i de les eines de treball a aquestes noves tecnologies generava riscos psicosocials dintre dels treballadors i treballadores que els feien servir, que els provocaven estrès, ansietat, depressions, etcètera, etcètera. I això cada vegada anava més perquè no s'adaptava la normativa ni s'adaptaven els mitjans a aquestes noves situacions. Amb el ambient actual, amb la situació actual, què podem dir als serveis públics i en el meu àmbit, que és sanitat, què s'està fent amb la salut mental? Bé, els sanitaris, per sort, i molt més abans de la pandèmia, des del 2000 i poc, ja es van signar als col·legis professionals de metges i infermers una sèrie de convenis amb el que es diu la Fundació Galatea, que molts de vosaltres la coneixereu, que es dediquen a treballar problemes de salut mental. D'acord? Com funciona això dintre del nostre àmbit? Bé, en principi, qualsevol professional, a través de la pàgina de la Generalitat de Catalunya, de la GenCat, pot accedir a diferents recursos amb el tema de salut mental. Jo com a treballador, si en un moment donat tinc una sensació de que hi ha algo que no funciona bé, puc accedir a través d'aquesta web a una sèrie de recursos. Un d'ells són uns tests. Uns tests que ens fan una sèrie de preguntes relacionats amb el nostre estatus emocional i que depèn de la puntuació que ens doni, tenim diverses opcions. Una és aplicar certes tècniques i característiques autoaplicables, que les podem practicar nosaltres mateixos, per intentar gestionar la nostra estabilitat emocional i no anar més enllà, d'acord? I depèn de la puntuació que s'estregui contestant aquell test que ens fan, et donen l'opció de poder trucar o de que et truquin una sèrie de professionals que et donaran una sèrie de consells o et derivaran a un professional especialista, perquè la importància que li poden dar a les respostes que tu et donen és lo suficientment gran com perquè necessitis una assistència especialitzada. D'acord? Què passa amb Fundació Galatea? I això, i vull un incís, i ho podem fer servir tots els treballadors de sanitat independentment de la categoria professional. Això que quedi clar, perquè en principi ho he comentat, era una cosa que s'havia acordat des de feia moltíssims anys, des del 2000 i poc, 2005, amb els col·legis professionals, infermeria, metges. Però amb el tema de pandèmia, Omar, sí que llavors es va ampliar a tothom. Podia ser celador, auxiliar administratiu, TCAE, etcètera, etcètera. Qualsevol persona, qualsevol treballador o treballadora sanitari podia accedir a aquests serveis. Què ha passat amb això amb el temps? Segueix funcionant? Sí, segueix funcionant i bueno, van fer la seva feina. I no fa molt parlava amb una companya que treballa a la Fundació Galatea i m'explicava, hem tingut que racionalitzar. Ens hem quedat sense eines. Per què? Per la gran quantitat de demanda que hi ha d'assistència. I ha arribat un punt en què només
metges i infermeres, sí que poden accedir a una assistència personalitzada. Vull dir, tu tindràs un terapeuta davant teu durant 5 sessions màxim, d'acord, per tractar aquell problema de salut que t'està portant allò. I el resta de categories, el que es fa és una aplicació grupal. D'acord? Què vol dir? Que si es junta, es fa un grup de 4, 5, 6 persones depenent de característiques similars, d'acord, i que poden ser de qualsevol estatus professional. Vull dir, poden ser auxiliars, poden ser administratius, estar ajuntat tot, poden ser celadors, mecànics, etcètera, etcètera. I aquí tenim el primer problema i em preguntava, bueno, però si abans ho feien, que tothom que podia anar tenia un terapeuta, li feien una sèrie de sessions, etcètera, etcètera, i se tractava el problema, ara per què? I em diuen això, que és que se'ls ha superat. No tenen més recursos per donar. Llavors aquí, i s'ha fet hincapié amb la intervenció de l'Encarna, que deia que les empreses i les organitzacions s'han de comprometre amb la salut mental dels treballadors i treballadores. I és aquí on han d'intentar aportar a aquestes associacions, a aquests professionals que s'estan dedicant a cuidar dels treballadors i treballadores, els recursos suficients perquè puguin treballar. Perquè ja que ensenyar-li a l'empresa i a les organitzacions que la salut mental dels treballadors és productivitat, és ampliar les capacitats de resposta amb les demandes de l'empresa i és tenir una població sana. Problema de la salut mental, dels problemes de salut mental, jo ho ha dit també Encarna i el Camil, l'estigmatització. D'acord? Hi ha grups de treball que han fet enquestes de com gestiona la gent, els seus problemes emocionals, etcètera, etcètera. I hi havia una que era molt curiosa que ens deia que de totes les persones enquestades, d'acord, el 0% dels homes, el 0% dels homes havia demanat ajut quan tenia un problema emocional o un problema que podia derivar en un trastorn de salut mental. Imagineu-vos, claro, soy un machote, ¿cómo voy a ir a decir que estoy deprimido, que tengo ansiedad? No puc, ¿no? I llavors, això què passa? Que el que podia ser un problema d'una inestabilitat emocional més o menys gestionable, com no es gestiona per vergonya, què passa? Que va sumant, es junten amb els problemes que ja et portes de fora de la feina i acaben tenint un problema de salut mental greu que pot acabar amb els pitjors dels casos, com han comentat tant el Camil com l'Encarna, amb el suïcidi. I això tenim solució, tenim compromís de les empreses diguem, als serveis públics d'això. Realment poc. Se'ns ofereix alguns problemes, bueno, hem vist els programes de l'Ajuntament de Barcelona, no? Molt, molt complet, etcètera, etcètera, però com aquests programes no tenim tants. I jo estic parlant de l'àmbit públic, de la sanitat pública, que el CISCAT també entra dintre d'això i que també poden accedir a aquests recursos de Fundació Galatea, Projecte Hombre, perquè recordem que també les addiccions poden causar problemes de salut mental, d'acord? Amb la qual vull dir, tot això s'ha de gestionar d'alguna manera, però tenim massa gent demanant ajuda i poca gent donant resposta. I per això tenim el problema aquest que, tot i els recursos que ens han mencionat aquí, són insuficients perquè les malalties de salut mental van creixent, no van disminuint. Què es proposa? Primer, que l'empresa formi, informi als treballadors de quins són els símptomes i quines són les característiques de les persones que poden estar patint o que patiran algun tipus de trastorn d'origen mental relacionat amb la feina. Perquè aquí hi ha un gran problema. La meitat o el 90%, tirarem la tovallola, el 90% dels problemes de salut mental no neixen a la feina. Podem assumir que creixen amb els problemes de la feina, l'estrès, la càrrega de treball, les exigències, la duplicitat de rol, la presencialitat, etcètera, etcètera. Això, tot això pot gestionar, pot fer que augmentin els problemes de salut mental, però sempre tenim una gran càrrega emocional que ve des de fora.
i preocupacions per no poder conciliació, falta de temps, etc, etc, pot ser que influeixin i que a més la intransigència de les exigències de del treball ens facin que augmenti aquesta probabilitat de patir una malaltia de salut, una malaltia mental. L'empresa, evidentment, pot oferir formació als treballadors, com gestionar mil funes, etc, etc, no? Però, clar, d'alguna manera obliguen al treballador a fer la feina. No li donen un suport directe amb professionals, com estava comentant la companya de l'Ajuntament. En canvi, sí que, per exemple, nosaltres podem accedir a la unitat bàsica de prevenció per dir, escolta, tinc un problema i necessito que m'ajudeu. Què fa la unitat, les unitats de prevenció en general? Deriven a un especialista. ¿Vale? Per què? Perquè ells no tenen capacitat per gestionar aquest tipus de problemes, amb la qual cosa deriven a un psiquiatre. El psiquiatre, el que deia el company, si tens la sort que et donen visita per un dia, dos dies després, va molt bé. Qual és el problema? Que normalment això no passa. Amb la qual cosa vas carregant encara més aquell problema, el vas sobredimensionant. L'altra història, la unitat bàsica de prevenció, com a treballador, et fa un informe dient aquest senyor, pam, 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 o aquesta senyora, pam, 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 i diu, va, li envio la mútua. La mútua, quan li arriba el paper, riu directament. Diu, a veure, este senyor tindrà un problema de salut mental, sí, però no és problema del treball, este senyor ja lo traia de casa. Se'l treu de damunt. I què li passa al treballador o treballadora? Que es queda en un limbo. O se'n va al metge de capçalera, al qual amb tota la bona fe del món li receptarà un munt de pastilles de colors que es podrà tomar, va prendre, depenent de l'estat d'ànim que tingui, d'acord? Fins que, si té sort, el pugui atendre un especialista. Ara, des de l'ICS, es van crear tota una sèrie de llocs de treball de psicòlogues i psicòlegs clínics cap a la societat que tots podem accedir. Però tenim el problema de sempre. Es creen, es munten 20 psicòlegs repartits per diferents llocs i resulta que tenen que atendre 5.000 persones. Tornem a lo mateix. L'assistència immediata que requereix en tots aquests problemes de salut mental relacionats amb la feina o no relacionats amb la feina ha de ser molt immediata, perquè si no s'escalen i a més molt ràpid. I no tenim aquesta resposta. Amb la qual cosa, què hem d'exigir? Hem d'exigir que la sanitat pública en general tingui mitjans àgils per donar resposta a totes les persones que necessitin aquest tipus d'assistència. Segon, el compromís amb les persones treballadores de que les mútues d'accident, quan els serveis de prevenció facin un informe i diguin, escolti, aquest senyor, aquesta senyora està patint aquest problema de salut mental relacionat amb la feina. Diguin, escolta, doncs assumim aquesta càrrega, derivem al nostre psiquiatre, al nostre psicòleg i fem un accident laboral d'aquesta situació i no la passem a una IT comú, que és el que està passant en el 99,9% dels casos. Després, per últim, ja per acabar, hem aconseguit una baixa, ens estem recuperant a casa del nostre malestar emocional i tenim que tornar a la feina. Bueno, han passat 6-9 mesos, que és més o menys és la mínima durada d'una baixa per un trastorn de salut mental, entre que fa efecte la medicació, s'estabilitza l'estatus emocional, etc, etc, etc. Arribem a la feina i, escolta, demà vaig a treballar. Molt bé, doncs vine. Arribes i tornes a fer el mateix que estaves fent abans de posar-te malalt i que t'havia gestionat tot aquell problema. Amb el qual dius, què m'ha adelantat? Pues oiga, que pasado mañana vuelvo a coger la baja. Llavors hem d'insistir, què tenim per això? Tenim els programes de retorn al treball després d'una baixa de llarga durada. Quin és el problema? Que només s'apliquen en oncològics i en casos molt concrets de trastorns musculoesquelètics crònics. Però amb salut mental, amb malalties de trastorns mentals, no s'aplica mai. El treballador s'incorpora directament.
amb la qual això és una prioritat. S'ha de dir, s'ha d'aconseguir que les empreses integrin aquests protocols també per als trastorns de salut mental. Per què? Perquè si jo m'incorporo després de patir un trastorn de salut mental, que encara no vol dir que estigui curat, el que passa que em trobo lo suficientment bé perquè la medicació i les teràpies que estic fent pues em donen un animillo per poder anar a treballar, no? Jo em vull incorporar. Llavors, aquí s'ha d'establir un programa, no? Un programa que digui, bueno, pues mira, començaràs treballant, per dir d'una manera, el que normalment es fan amb aquests protocols. Primer treballaràs mitja jornada, durant una setmana, durant dues setmanes. Després treballaràs tres quartes parts de la teva jornada durant dues setmanes, tres setmanes. I així fer una escalada. Per què? Perquè la persona es podrà adaptar. Es podrà adaptar emocionalment i físicament a la feina. I podrà veure si té encara algun dèficit que el pugui ser que la faci recaure. Això tot, evidentment, ha d'estar controlat per la unitat de prevenció. D'acord? I amb apoyo d'un psicòleg i amb un programa ben estratificat abans de la reincorporació del treballador o treballadora. I sobretot que l'empresa, la part que li tocaria a l'empresa, és acceptar aquesta càrrega pagant al treballador o treballadora el sou complet. D'acord? Perquè què estem fent? El que estem intentant fer és que el treballador s'incorpori amb les millors condicions possibles. Si no ho fa, pues tindrem un altre cop una altra baixa, un altre tal, un altre qual, i el que tindrà que ser augment de costos per baixes i per malalties, d'acord? Baixada de rendiment, perquè evidentment els trastorns mentals fan que no et puguis concentrar en la teva feina i evidentment no treballaràs com cal. I després, per últim i ja per concluir, la societat. No podem dir, és està loco, és està loco. No és això. L'estigmatització que té la gent que té una malaltia, un trastorn mental, és per la resposta que la societat dona quan sap que algú està malalt. Si algú està malalt de grip, em poso una mascareta, esteu tots aquí, no sortiu corrents. Si jo vinc aquí, que estic amb una depressió, a lo millor la cosa canvia. D'acord? No ho veiem igual, no veiem una cicatriu, no veiem un guix, no veiem un braç trencat, no veiem res. És algo que està dintre nostre i que ens impedeix relacionar-nos normalment amb el nostre entorn. Amb la qual cosa, què hem de fer al resta de gent? Hem d'intentar entendre aquesta, la malaltia mental. Hem d'intentar apoyar a la gent que té un problema de salut mental perquè es pugui reincorporar i perquè són gent com nosaltres. Som com tots els que estem aquí, que en un moment donat el seu cervell fa un clic per qualsevol raó i no poden fer les coses com les feien fins ara. Però són persones que, tractades d'una manera correcta per als metges, als especialistes o a qui sigui, i pel seu entorn, se recuperaran i tornaran a ser com a tots nosaltres. Moltes gràcies. Sí, se me oye. Gracias, Fernando, muy, muy interesante. Bueno, terminamos la mesa y antes de pasar a la segunda mesa, nosotros ahora nos iremos, pero voy a darle la palabra a David de Malmusi, cap de la Direcció de Salut de l'Ajuntament de Barcelona, amb el qual ens trobem sempre al Consell Assessor de Salut Laboral. Davide, tot teu. Podeu reactivar el micròfon d'aquí? Vale, vale. No, deia això, que ara aniria millor un entreteniment, però no el faré, us donaré més informació, però molt, molt escueta. Us recordeu els que vau estar a la jornada de l'any passat, que vam explicar de què anava això de l'acord i animàvem a l'adhesió? Com estem a l'adhesió d'altres empreses i organitzacions a l'acord? Bé, doncs estem fluixets, la veritat, perquè estem amb 22 organitzacions entre Ajuntament,
UGT, Comissions, Foment i Pimec, que el vam promoure, i altres empreses que s'han adherit, doncs mira, l'any passat estàvem a 17 i aquest any estem a 22. Llavors he demanat als companys que si ara intenten posar la nostra pàgina web actualitzada, us explico una mica com tots vosaltres podeu sumar-vos d'una manera molt més pràctica i àgil, que hem anat parlant amb tots ells, a aquest acord. De fet, és una primícia que estrenem avui, aprofitant que teníem aquesta jornada. Llavors, la idea quina és? Que no, totes les organitzacions o persones, inclosos professionals de la prevenció de riscos, delegats sindicals, que esteu interessades en treballar i millorar l'abordatge de la salut mental a la feina a la vostra organització, ens envieu un correu tan senzill com que ens envieu un correu, que no sé si ara se verà en algun moment, o si no ja és fàcil d'apuntar, el correu és salutmentalfeina@bcn.cat, igual en algun moment apareixerà aquí, si no el repetiré, i amb això no és que estigueu adherint la vostra organització a l'acord, perquè això requereix que algun responsable agafi omple el formulari i es comprometi amb els 10 compromisos de l'acord, que recordeu que vam explicar l'any passat, que el primer és incidir en millorar les condicions laborals, tota una sèrie de qüestions que igual tothom hi estem d'acord, però quan es tracta de comprometre's, algú li fa... ara no sé si me puedo comprometre tant. La nostra idea és que sigui molt fàcil, sigui una xarxa per millorar, per intentar fer tots alguna coseta. Llavors, enviant aquest correu i dient estem interessats a rebre informació, és tan senzill com això, què anireu rebent? Anireu rebent notícies, recursos, informació que s'organitza un webinar, informació que s'organitza algun curs, que està obert algun curs gratuït, que alguna organització ha fet una bona pràctica, us la compartim perquè la coneixeu, que organitzem una jornada, llavors, aquesta és la idea, exacte. Llavors, si busqueu acord de ciutat per cuidar la salut mental a la feina al Google, és la nostra web que sortirà, i llavors, ja estàveu bé a l'anterior, que era aquesta pàgina, només baixant, si pots tornar a l'anterior i baixar a la pàgina anterior. No, perdó, si cliques això groc, que es posa acord de Barcelona, no, espera, el del mig. Ja heu vist com arriba, si no... Llavors aquí tornaràs a aparèixer el correu salutmentalfeina@bcn.cat, que és el que és tan senzill com això, perquè, i repetim, la idea és aquesta, tots, qualsevol, sigueu delegats sindicals o no, treballeu en la prevenció de riscos o no, que us interessa rebre informació, per aquí l'anirem enviant. I aquesta és una mica l'evolució que hem pensat, també amb els companys UGT i les altres organitzacions que promoveu l'acord, perquè això sigui més fàcil, perquè no es doni... si cliques a... Crec que a més informació ara. Esperes. El més informació. salutmentalfeina@bcn.cat. És aquest, el veieu aquí ara, apareix cap a baix. Per això, si busqueu a la pàgina, trobareu la informació i l'explicació del que ara us he dit. És aquest correu que apareix cap a l'esquerra. I aquí està explicat. Esperem que a partir d'aquí el podeu fer ara mateix, dir, estic interessat, nombre, apellido, i ja està, ja us contactarem. I ja anirem avançant en poder implementar mesures que vagin cap a aquests 10 compromisos de l'acord en cadascuna de les vostres organitzacions. Res més, jo crec que ara toca que pugin els companys de la taula 2, no? Que vagin, i gràcies a UGT per poder l'oportunitat de fer aquesta jornada conjunta. Ja ve tots vosaltres. Moltes gràcies, Davide. Moltes gràcies als anteriors companys que estaven a la mesa. Les meves disculpes a vosaltres perquè no hem pogut fer una roda de paraules amb la primera mesa, però la farem a posterior, i si teniu alguna pregunta tant per la Beatriu com a l'Oriol com el propi Fernando Cobano, doncs les farem a posteriori sense cap mena de dubte, i disculpeu perquè avui anem una mica atrontollats. Els demano a la Mariana Isla, a la Laura Bonet, a la Maria Giner
I, per suposto, a l'Helena Álvarez, que serà la moderadora de la propera taula, que pugin, perquè si ara hem estat parlant de diferents fórmules de l'acord per la salut mental, jo crec que ara ve el moment, ja podeu pujar a les vostres cadires de la taula, jo crec que ara ve el moment de parlar de qui cuida el que cuida. És a dir, qui protegeix el que s'ha de cuidar, no? Que seria el problema que en realitat tenim, perquè torno a dir que el títol afectació de la salut mental en col·lectius vulnerables no és el més adequat, sinó que qui cuida els que ens cuiden, els que es protegeixen, els que estan amb els problemes més greus i per tant tenen més possibilitats d'entrar en crisi. Gràcies a totes quatre. Endavant. Ja, sí, ja no sé. Bon dia a tothom. Com ha dit l'Omar, ara comença la segona taula i li volem donar veu a col·lectius que entenem que som més vulnerables. O sigui, que a més del risc que patim totes de tenir un problema de salut mental, jo crec que el col·lectiu, els que ja es representen, tenem, bueno, específicament, més problemàtiques o no sé si més rics de patir un problema de salut mental, ben sigui, bueno, en el cas dels joves que ens explicarà la Laura, però segurament per no poder desenvolupar un projecte de vida, per no tenir accés per mitjans econòmics als diferents recursos, per la manca de xarxa, potser a vegades per la situació legal de les persones també tenen més dificultats, o també per les seves condicions laborals molt específiques, com és el cas de la gent que fa atenció domiciliària que ens explicarà la Mariana. Doncs, si et sembla, Mariana, comencem per tu. La Mariana Isla és la directora de l'AMIC de la UGT de Catalunya. No tengo una voz tan potente como ahora, sí. Vale, pues muchas gracias. A ver si nos ponen los compañeros. Ahí está, la presentación. En primer lugar, gracias por la invitación, gracias por darnos siempre un espacio para poder sacar a la luz y poner encima de la mesa las situaciones más particulares de un colectivo con el que nosotros trabajamos desde la AMIC, que son las personas migradas. Y me hace muchísima ilusión poder estar aquí hoy por un tema personal, porque de formación soy psicóloga, aunque no ejerzo como tal, pero me hace mucha ilusión poder hablar de temas de psicología nuevamente. Y porque creo que si ya las realidades de las personas extranjeras suele ser un poco desconocidas, si encima hablamos de salud mental, es aquello, un agujero negro que poco se sabe o se conoce de este tema, en particular de las personas extranjeras. A ver si avanza esto. No. Bueno, no sé. Ojalá y se pueda poner, porque yo quería empezar con la... Ahí está. Con la definición que hace la OMS de la salud mental, que creo que ya la sabéis de sobras, es el estado de bienestar en el cual cada individuo desarrolla su potencial, puede afrontar las tensiones de la vida, puede trabajar de forma satisfactoria, productiva y puede aportar algo a su comunidad, ¿no? Pero ¿qué ocurre cuando el potencial de las personas no se puede desarrollar, por ejemplo, porque más bien la persona es infravalorada o discriminada? Hace unas semanas estábamos aquí mismo en una mesa hablando de trabajo de calidad y veíamos cómo muchas de las personas extranjeras estaban, debido a la discriminación y a otros procedimientos más administrativos, infravaloradas en su trabajo, ¿no? O cuando las tensiones... Perdón, cuando las tensiones a las que tienen que hacer frente son situaciones límites o extremadamente dolorosas, o cuando en lugar de poder trabajar satisfactoriamente son explotadas
por ejemplo, o pese a trabajar son pobres, que esto ya no solamente atañe a las personas extranjeras, a muchas otras personas también, o cuando simplemente no tienen capacidad de aportar mucho a la sociedad en la que viven porque están centrados en la subsistencia suya y de sus familias. Esto se carga por completo el concepto que acabamos de dar de estado del bienestar. Y lo que ocurre en situaciones como estas es que nos encontramos ante gravísimos riesgos para la salud mental. Ojo que no estamos diciendo que la migración sea en sí misma una causa de trastorno psicológico, porque no lo es, sino que el contexto y las condiciones en las que se da este proceso migratorio constituyen un factor cuando hablamos, un factor de riesgo importante cuando hablamos de salud mental. ¿Okay? Los procesos migratorios han estado siempre presentes a lo largo de toda la historia de la humanidad. Es una capacidad intrínseca y adaptativa del ser humano que nos ha hecho evolucionar como especie y que nos ha hecho también ser capaces de adaptarnos a vivir en casi cualquier entorno de este planeta. El proceso migratorio tiene tres fases muy marcadas. El primero de ellos es la premigración, que es todo el momento de la decisión, cuando la persona elabora un plan en su cabeza, cuando decide voy a marchar, que ya decidirlo es un paso difícil también, ¿no? Aunque no lo estés dando todavía, el simple hecho de decidirlo. Cuando piensas el a dónde, cómo, con qué recursos cuento, esa sería la primera fase del proceso o la premigración. Luego está la migración propiamente dicha, que es el traslado físico, que como sabemos se puede dar de muchas formas, algunas más seguras, otras absolutamente inseguras también. Y por último, la posmigración, que es ya cuando la persona está en el nuevo entorno y es todo el esfuerzo que supone la adaptación a este nuevo entorno. Hay que tener en cuenta que no todas las personas viven la misma experiencia, es decir, que este proceso es diferente dependiendo de las personas, pero también hay que tener en cuenta que no todas las sociedades receptoras, las sociedades de acogida, reciben de igual manera a las personas. Y que este proceso posterior, el postmigración, el proceso de adaptación, juega un papel fundamental a la hora de hablar de la salud mental. El proceso migratorio representa en sí mismo un conjunto de factores que ya de por sí son estresantes y que podrían afectar la salud mental de cualquier persona. Me voy a remitir al término acuñado por el doctor José Bachotegui, que es el fundador del SAPIR, que es el Servicio de Atención Psicopatológica y Psicosocial de Inmigrantes y Refugiados, que en el año 2002 acuñó el término síndrome de Ulises, haciendo referencia justamente al héroe griego que padecía un montón de situaciones difíciles lejos de su familia, ¿no? Y él lo utiliza para describir la situación de estrés crónico y múltiple que afecta a las personas migradas en situaciones de mucha vulnerabilidad y dificultad. Este síndrome, que también se le llama el síndrome del inmigrante con estrés crónico y múltiple, se caracteriza por la existencia de un sufrimiento muy intenso, en el que las personas se enfrentan a determinados duelos, vuelve a salir la palabra duelos, que la doctora lo mencionó antes, duelos y estresores que podrían generar la aparición de síntomas psiquiátricos y somáticos también, ¿vale? Ojo que no es un trastorno mental. El síndrome de Ulises, tal como lo describe él, no es un trastorno mental en sí mismo, sino que es una respuesta reactiva a las condiciones extremas que viven las personas que migran. Según este autor, existen 7 duelos que los tenéis allí. El duelo de la familia y de los seres queridos, que es el más duro. El duelo de la lengua, del idioma, de la cultura, de la tierra, del estatus social. Esto es muy importante. Muchas de las personas migradas, cuando llegan a la nueva sociedad que los acoge, han de reconstruirse y para poder conseguir un nuevo estatus y un nuevo reconocimiento social, ¿no? El contacto con el grupo de pertenencia, el sentimiento de pertenencia es muy importante para sentirse seguro y tener fortaleza, y evidentemente los riesgos físicos que incluyen sobre todo los desplazamientos, ¿no? Ahora, estos duelos se dan en mayor o en menor grado
en todos los procesos migratorios, es decir, todas las personas que hemos migrado hemos pasado a diferentes niveles por este tipo de duelos o de separaciones. Pero claro, no es lo mismo vivirlo en unas condiciones controladas y buenas que en situaciones pues, extremas, ¿no? Por otro lado, existen una serie de estresores que afectan que conforman como la base de este síndrome, ¿no? de estrés, que serían la soledad y la separación de los seres queridos, especialmente cuando se dejan atrás niños pequeños. Yo, por suerte, no he tenido que pasar por ahí, pero no puedo ni imaginar, siendo madre, lo que tiene que significar a nivel personal separarte, ya no digo de tu familia, sino de tus hijos cuando son menores de edad, menores, no, pequeños, o incluso padres ancianos, que a lo mejor tampoco los vas a volver a ver. Es una soledad forzada y genera un sentimiento de sufrimiento muy intenso y un vacío afectivo muy importante, ¿vale? Que estamos aquí hablando como el dolor de las separaciones. Otro estresor es el fracaso del proyecto migratorio, el miedo a que no salgan adelante los planes como tú los tienes previstos, ¿no? Es un sentimiento un poco de desesperanza, de no lograr o de no tener las oportunidades para lograr aquello que te habías propuesto. Y muchas veces el fracaso, generalmente, se vive en soledad también. No tanto porque no tengas a alguien a tu lado con quien compartirlo, sino porque es muy difícil y muy doloroso compartir el fracaso de la migración con tus familias que están en origen. Esto es muy habitual. Y especialmente en determinadas culturas que hacen ver a la distancia que todo va bien, que trabajan, que tienen una casa, cuando en realidad no lo tienen, ni lo uno ni lo otro. Porque ese miedo a lo que vayan a pensar o a que te etiqueten como el migrante fracasado es más doloroso incluso que el propio fracaso en sí mismo. Y luego el siguiente estresor, que sería la lucha por la supervivencia, que está más vinculado a los momentos del viaje migratorio en sí, ¿no? Las personas extranjeras que padecen este síndrome desarrollan una serie de sintomatologías. Tampoco entraré a profundizar en ellas, pero sí en el hecho de que estas sintomatologías pueden llegar a tener un efecto incapacitante en la persona. Es decir, es algo muy preocupante si pensamos que la salud es uno de los principales capitales. Es el capital básico que trae una persona migrada. La salud, la juventud, las ganas de trabajar, la fuerza, ¿no? Si se pierde la salud para una persona migrada, pierde prácticamente todo el potencial con el que está viniendo a iniciar este proceso, este nuevo proyecto, ¿no? La sintomatología, como veis, puede estar dentro del espectro de la depresión, síntomas como la tristeza, el llanto, la culpa, también de la ansiedad, que es más habitual, incluso la tensión, el nerviosismo, irritabilidad. Se llega a somatizar, por ejemplo, dolores de cabeza constantes, fatigas, e incluso en el área de la área confusional, ¿no? Fallos de memoria, de atención, etc. Me gustaría hablar más propiamente del duelo en sí, es decir, el duelo migratorio tiene una serie de características que lo diferencian de otro tipo de duelos. El concepto de duelo está muy asociado a la pérdida de una persona, al fallecimiento de una persona, ¿no? Entonces, este duelo en particular tiene ciertas características que lo diferencian del duelo entendido como habitualmente se conoce. En primer lugar, porque es un duelo parcial. ¿Eso qué significa? Que a diferencia del duelo por la pérdida de un ser querido, el objeto perdido, entre comillas, no desaparece del todo. Es decir, el duelo que yo siento por aquello que he dejado, lo que he dicho yo antes, la familia, la lengua, el estatus social, la familia no ha desaparecido, sigue estando en origen, ¿no? El idioma sigue estando ahí. Es decir, no hay una desaparición, no. Las cosas permanecen y continúan donde estaban y existe la posibilidad de seguir en contacto con ese objeto. Entonces, el duelo migratorio es más un duelo por separación que no un duelo por una desaparición. Y esto veremos ahora que hace que
el proceso sea incluso más, más complejo. Por ejemplo, si a ti hace 10 o 20 años perdiste, si tú perdiste un familiar cercano, tu interacción con ese María, familiar... Están acabando. ¿Sí? Me está breu, pero sí. Uy, me queda mucho. Bueno. Vale, pues eso, que el duelo... Voy a acabar con las, en las fases del duelo, que creo que son como lo más interesante. El duelo migratorio es recurrente porque estás en continuo contacto, es decir, empiezas a cerrar facetas de ese duelo que luego estás en contacto a través de las redes sociales. Por ejemplo, el mundo de la globalización está haciendo que estos duelos no acaben de cerrarse. Antes la doctora hablaba de la importancia de cerrar un duelo, ¿no? Pues los duelos migratorios en la mayoría de los casos no se cierran, es un constante ir y venir. Voy a tirar para adelante y simplemente hablar de algunas barreras, de las dificultades que hay para acceder a los sistemas de salud en términos de salud mental. Hay barreras que son por parte del propio paciente, como el tema de la lengua. Esto es muy importante porque es necesario contar con el apoyo en los servicios de salud mental. Es muy importante el apoyo de mediadores y traductores. No solo traductores, porque hablar de salud engloba todo un concepto cultural y de entendimiento de la vida que solo la persona puede decir. Es decir, los mediadores ayudan a entender este concepto, cómo la persona vive el sufrimiento, cómo vive la enfermedad. Entonces, es muy importante contar con ese apoyo. Los propios profesionales de la salud también tienen que estar formados en temas interculturales, tienen que comprender el contexto migratorio de las personas para entender, evidentemente, sus problemas y el propio sistema de salud, ¿vale? Que tiene que facilitar el acceso a las personas. Tenía muchas cosas más que hablar, pero si nos da tiempo luego en el diálogo podemos seguir debatiendo. Y disculpa, ¿eh? Moltíssimes gràcies. És un tema que dona per molt i jo espero en una altra jornada tenir més temps per parlar-ho. Però ara li he de donar la paraula a la Marina Giné, que és la responsable del Servei d'Atenció Domiciliària de la UGT i a més és treballadora de la zona 3 del SAT de Barcelona. Hola, bon dia a tothom. Gràcies per estar aquí i una forta abraçada a l'Omar, igual que abans m'ha anomenat. A veure, jo parlaré d'un col·lectiu que abans quan hi he estat escoltant els companys que no tenien res, però tenien a la llarga tenien recursos. El col·lectiu de cuidadors és un col·lectiu que no té cap tipus de recurs i que ningú se'n recorda d'ells. I és un col·lectiu en el qual van a cuidar els nostres avis, a la nostra gent gran. Quan la pandèmia va ser l'únic col·lectiu que va estar al carrer anant a portar el menjar, a fer una mica de companyia a totes les persones grans. Bueno, ens vam oblidar d'ells, les institucions i patronals s'han oblidat d'ells i ells continuen fent la seva feina amb un estat d'ansietat, d'estrès i el 87% acostuma a anar a casa dels usuaris, prenem medicació, però una medicació que s'autoprenen, perquè, com bé heu dit abans, les mútues no reconeixen la salut mental com a baixa laboral. I, com que és un col·lectiu molt feminitzat, molt mare soltera, no acostumen a anar al CAP a demanar la baixa, perquè, lògicament, li treuen i li resten sou, i això no s'ho poden permetre. Sí que és veritat que hi ha alguns estudis, que l'Ajuntament de Barcelona fa algun estudi dedicat als cuidadors. Un d'aquests estudis marca que el 65% dels cuidadors tenen un síndrome d'agotament mental, físic i emocional. També tenim que tindre en compte que molts dels cuidadors són persones emigrants, per la qual cosa l'usuari, entre cometes, ho diré entre cometes, s'aprofiten de
dels treballadors estrangers i moltes d'elles han patit agressions sexuals. I quan ho van a comunicar a l'empresa, qui s'atreveix a comunicar-lo, perquè l'altre tema és que si jo comunico que un usuari m'ha agredit sexualment i a sobre soc amigant, l'empresa em pot despedir. Això és la creència que ells tenen, vale? O elles tenen. És molt complicat fer de treballador familiar o treballadora familiar per tots aquests aspectes, perquè a més, en cap moment les empreses tenen un servei o un lloc on poder expressar com se senten els treballadors. Antigament es feien moltes coordinacions grupals, amb la qual cosa els companys es podien entrerelacionar entre ells i podien explicar la sensació d'ansietat que tenien o d'estrès entre uns i els altres, i això ajudava una mica. Però actualment, tot per les empreses o patronals acostuma a ser virtual, amb la qual cosa aquest dia a dia o acompanyament d'un altre company no el tenen. Val? A què és degut tot això? Bueno, doncs tot això és degut a que tenen uns serveis en els quals o uns usuaris fan l'assistència, fan prevenció, fan educació, però tot molt ràpid, perquè corrents han de sortir del domicili, corrents han d'entrar en un altre domicili, perquè si no hi ha un senyor o una senyora que m'està trucant dient no estàs arribant al domicili, que és el coordinador o coordinadora. Con lo qual, tot això li genera més estrès al treballador, però que en cap moment té cap recurs en el qual pugui explicar és que deixeu-me dos minuts per poder desconnectar de servei a servei. I la salut, la mútua de l'empresa i riscos laborals de l'empresa en cap moment es para a frenar o a pensar en què pot millorar de cara al seu treballador. Sí que és veritat que hi ha alguna empresa que ha començat a fer alguna coseta, com posar algun psicòleg un quart d'hora o 20 minuts, però això no és gràcies a l'empresa, això ha sigut gràcies al comitè de la UGT, todo tenga que ser dicho, que hem estat insistint perquè com a mínim poguessi el treballador o treballadora poguessi defugar-se en un moment determinat amb algú, no? Amb un psicòleg. Però és un quart d'hora, 20 minuts, i a més t'has d'apuntar i potser, com deia el company, no toca ara en el moment que tu acabes de tindre l'agressió dintre del domicili i ho necessites en aquell moment. No? Bueno, la vida del cuidador, de treballador familiar o treballadora familiar és molt complicada, té molt d'estrès, molta ansietat i a més també va influenciat a l'estrès, l'ansietat, el que els familiars, en vez de posar-se en la pell del treballador, moltes vegades els acusen de robatoris, d'amagar coses, d'emportar-se coses, perquè quan tu vas a un domicili amb un avi que té una malaltia mental o té una demència, potser no se'n recorda on ha guardat una cosa. I el primer que fa el familiar és que el treballador que ha entrat al domicili s'ho ha emportat. Això, lògicament, també genera més estrès, no? Més ansietat i, a la llarga, salut mental. Cada demanen als treballadors, als coordinadors, poder anar a la mútua i que em donin una baixa, però com que a la mútua li diuen que és un problema d'ells i que s'apanyin amb el CAP, que el CAP lo soluciona todo. Val? Però no és així. Actualment, és veritat que l'Ajuntament de Barcelona
ha fet un pla de salut mental d'uns 4 anys, em sembla, del 23 al 30, però és un pla de salut mental que va dirigit a tots els districtes per persones sense llar, violència de gènere, tot el que ens puguem imaginar, però pels cuidadors del SAT o de residències no hi ha res. No se'n recorden, se'n recorden quan hi ha pandèmia i al meu pare o la meva mare li hem de portar el dinar, no? Perquè nosaltres estem confinats i no podem anar-hi. Però quan fan programes, i ho sento, però ho he de dir, perquè et miro a tu, val? A l'Ajuntament de Barcelona no se'n cuida, no se'n recorda. Val? Però qui diu a l'Ajuntament de Barcelona, diu la Fundació Sur, qualsevol tipus de fundació, o qualsevol patronal. I la meva reivindicació és que tant l'Ajuntament de Barcelona com totes les fundacions, com els sindicats, li hem de posar molt valor als treballadors i treballadores que cuiden els nostres avis, perquè al final ens estan estalviant una mica de feina o que nosaltres ara puguem estar-hi aquí, perquè si no, potser, si tenim un pare o una mare que necessita la medicació a les 12, tindria que anar nosaltres corrents a donar-li la medicació. Jo el que reivindico és que hi hagi plans específics dintre de les empreses, dels ajuntaments, de les institucions i que posin en goita que aquests treballadors és veritat que són essencials. No simplement essencials amb un ple de qualsevol ajuntament dient que són essencials, no. Que de veritat ho facin. No tinc res més que dir. Moltes gràcies. Es nota que la Marina és de serveis públics, jo també reivindico que hem de cuidar molt a les persones que ens cuiden i que segurament uns serveis públics de qualitat que ens permetin cuidar i ajudar les persones doncs faran que la gent tingui menys problemes de salut mental. Ara li dono la paraula a la Laura Bonet, que és la portaveu nacional de Valot. Bueno, doncs les joves com a col·lectiu vulnerable està clar que no tenim fàcil per assumir el nostre benestar, no? I que això té una relació molt directa amb la precarietat en la que vivim, pel simple fet de ser joves. Com més precarietat, més problemes de salut mental. I aquesta precarietat no només afecta a l'aspecte laboral, que sí que és el gran gruix, no? Perquè és el que dediquem al final la nostra vida, però també a tots aquells aspectes socials. I podríem dir que és una precarietat i que les joves vivim en una precarietat vital. Estem parlant de salaris baixos, de no tenir feina o tenir-ne en males condicions, del poc reconeixement que també tenim a la feina, parcialitat involuntària i temporalitat, però també no arribar a final de mes, no poder-se emancipar, no tenir accés a un habitatge digne o els productes i serveis bàsics, no poder estalviar, que això normalment no ho tenim en compte, o haver de prioritzar entre cobrir les necessitats principals. Tot això ens crea una angoixa degut a aquesta incertesa o a aquesta inestabilitat en la que vivim les joves i fa que no puguem establir projectes de vida, ni a present ni a futur, ni a llarg termini, però tampoc a curt termini. No? I en tot això també cal reflexionar sobre els ritmes de vida que portem les joves, perquè en les nostres vides tot és efímer, tot és empreses, hem de ser productives sempre. I aquest ritme frenètic al final, gràcies, en genera molt malestar perquè no en genera seguretat, sinó estem i vivim en aquesta inestabilitat. A tot això hem de sumar un sistema que ens vol cada vegada més individuals, ens vol cada vegada més polaritzades i també i sobretot ens vol molt aïllades. I està clar, no?, que en les joves és a través de les pantalles. Ens té a casa i ens té a través de les pantalles. Perquè sempre parlem, no?, de que hi ha una discriminació per raó d'edat cap a dalt amb les noves tecnologies, perquè diem no tenen accés, però no parlem i no assenyalem que nosaltres tenim plena exposició
a aquestes xarxes socials i a les noves tecnologies. No tenim protecció, no tenim filtres i ens apareixen a través de les pantalles falsos referents i models de vida feliç que són completament irreals. I això ens fa sentir malament amb nosaltres mateixes, amb les nostres persones i amb les nostres vides. Això crea, i cada vegada molt més, grans problemes de solitud no desitjada i de, com deia, d'aïllament. I fa que no puguem cobrir una necessitat principal com és la de socialitzar. I també fa que trenquem totes aquelles relacions interpersonals que són sanes, no? I al final aquestes relacions són les que ens fan xarxa i les que ens suporten. També cal dir que estem veient com hi ha una relació molt clara entre quan augmenta la precarietat, augmenten exponencialment també el risc de les addiccions i que aquestes augmenten també exponencialment el risc d'atemptar contra la pròpia integritat física i mental. En el cas de les joves també hem de tenir en compte que les nostres addiccions van molt més enllà de l'alcohol, les drogues i el tabac. Estem parlant d'addicció al sucre, estem parlant d'addicció a les pantalles, evidentment, addicció al joc i també a la pornografia. Llavors, totes aquestes problemàtiques, al final tot aquest context, veiem com és estructural, no? I com cada vegada qüestionem menys que sigui així d'estructural i això el que fa és que augmentin aquests problemes, trastorns i malalties associades a la salut mental. I que al final que el col·lectiu jove sigui un col·lectiu vulnerable és un factor més, però hem de tenir en compte que ser vulnerable va molt més d'aquest eix i que es van sumant i tot això va augmentant riscs de pujar la precarietat, però també, per tant, de tenir una mala salut mental i que el principal, evidentment, és el gènere també, el que s'afegeix. I com a joves, com podem acabar amb totes aquestes problemàtiques? Doncs lo fàcil és pensar, no?, que simplement atacar aquesta precarietat d'una manera transversal, d'una manera interseccional, dignificant la vida de les persones joves i influir directament en el seu benestar emocional i mental, dotant d'aquesta seguretat que és la que ens manca als nostres projectes de vida que puguem establir. Però és una solució que està clar que és molt a llarg termini, no? I que necessita d'un consens i un compromís social. Per això, mentre, doncs, haurem de posar parxes i creiem que cal invertir en prevenció, però de dotar d'eines reals a les joves per detectar i fer front a totes aquestes problemàtiques, però també brindar ajuda professional, diguéssim, directa a totes aquelles joves que ho puguin necessitar, ja que l'accés al final a aquesta ajuda professional s'ha convertit en un privilegi de classe, perquè les joves, per lo privat, no ens ho podem permetre, perquè hem de decidir en què invertim els pocs diners que tenim i per lo públic està clar que no funciona i no respon a les nostres necessitats. I evidentment, com a Avalot també, apostem per tornar a crear aquestes xarxes de suport, no? Per deixar d'estar aïllades a casa amb pantalles i tornar a crear aquestes xarxes de suport. I evidentment doncs, ho volem fer i ho estem fent a partir de l'organització i l'organització sindical. Tota. Moltes gràcies, Laura. Crec que ara sí que tenim com a 15 minuts o així per intervencions del públic. Veig també que hi ha dos ponents que s'han quedat, el Fernando ha hagut de marxar, o sigui que com abans no ha donat temps, si no us importa, si us volen fer preguntes a vosaltres també. No sé què diu. Hola, bones. Primer, moltes gràcies per les ponents. Ens esteu instruint i ens esteu indicant totes les problemàtiques que tenim de salut mental, que són molt importants i que l'hem d'afrontar per encabir-ho i donar-hi solucions. Moltes gràcies. La meva pregunta és pel company Oriol. Felicitats per exposar-nos i compartir amb tots nosaltres la teva situació. I volia saber, volia que ens expliqués, nosaltres que estem treballant amb ARMA, una vegada tu t'incorpores i et donen un altre cop l'ARMA, hi ha un seguiment des de l'administració
i un recolzament psicològic, un suport psicològic, per la teva trajectòria a partir d'ara? Sí, en un principi tornes a ser com qualsevol altra guàrdia i no tens cap altra, cap mena de seguiment. Només tens cada dos anys tornes a passar un psicotècnic i una entrevista. I ja, en aquest sentit, sí que potser un seguiment durant un temps sí que seria recomanable. Merci. Gràcies. Hi ha més preguntes? Hola, què tal? Tot el que heu explicat, bueno, moltes gràcies per les ponències. Llavors, tot el que heu explicat m'ha encantat i sobretot la bona voluntat, fent èmfasi en la salut mental, però a mi em va passar com al company. Jo l'any passat vaig tindre un moment dolent, vaig estar uns mesos també de baixa, vaig tindre unes crisis d'ansietat molt fortes i després el que m'he trobat és el que és la mútua de la feina i l'ICAM, que han actuat molt, molt, molt malament, molt malament. Jo crec que el mateix que m'ha passat a mi li ha passat a moltíssima gent. O sigui, ens trobem que tu tens un problema de salut mental, la mútua de la feina està fent lo impossible perquè tu hi tornis. Jo com a delegada també ho he vist en companys, companys que han manifestat la seva intenció de suïcidar-se i des de l'ICAM els han dit, molt bé, però tu demà vas a treballar. I això és el que està passant. Això és el que està passant i estan pressionant els metges teus de capçalera, perquè a l'ICAM li dongui l'alta. Llavors, jo crec que això és molt greu i s'hauria d'actuar, o sigui, perquè està molt bé que fem aquesta reflexió i aquesta feina i aquest suport per lo que és la salut mental, però si després està l'altre malament, però molt malament. Llavors, jo no sé què es pot fer. Gràcies. Sí. Doncs et dono tota la raó perquè aquest és un tema que ens hi trobem dia a dia. S'incorpora gent que no està encara per incorporar-se i que necessita el seu temps i també la medicació. També estic una miqueta en contra, no? De que o sigui... Perdona, home, és que no se sent aquest micro. No? Si parlo no. Més fort, sí? És que parlo molt fluix. Sí, ara sí. Doncs ara sí. Li donava la raó i bueno, el de les mútues. Tu, quan dius mútua, em sembla que et refereixes al seguiment que fan, bueno, en la teva empresa deu ser una... Sí, l'empresa que fa el seguiment de les baixes mèdiques per contingència comuna, no laboral, però sí que tenen intenció de que la gent s'incorpori el més aviat possible i de vegades tenen molt poca sensibilitat, sobretot amb el tema de quan és una baixa per una causa psicològica que necessita el seu temps i que com no és un corte o una lesió, doncs no sé bé. I aquí apreten i quan no tindria que ser i dono fe de què passa. I després l'ICAM ens estem trobant últimament amb això, amb situacions que dius, han donat l'alta a una persona, a més no deixen que torni a agafar una altra. Durant mig any sabeu que no es pot tornar a agafar la baixa, perdó, per la mateixa causa. Llavors el metge capçalera se les apanya per dar-te la baja per altre motiu, perquè clar, no et deixa. I ens trobem que ens arriben persones a la feina que no estan encara per treballar. Llavors, des de la feina, una vegada ens trobem amb una alta, l'alta significa que la persona pot estar treballant, vull dir que laboralment estaria al 100%. Quan detectem aquests casos, sí que oferim una, la reincorporació progressiva que comentava el meu company, nosaltres a l'Ajuntament de Barcelona la tenim. I és una incorporació que la persona es pot adaptar, se li adapta al temps, fa una valoració mèdica, hi ha uns criteris, però ja us dic que les donem, bueno, no ho faig jo, però la companya de Cofan. Tenen mirada ampla perquè reconeixem que ho necessiten. I és una, durant dos mesos, una reducció fins al 40% de la jornada amb el sou complet i amb una adaptació horària, perquè sigui una adaptació progressiva. El cos de bombers tenen un acompanyament personal de fer serveis amb un company o companya i també nosaltres tenim protocols. Per això quan arriben persones que dius, bueno, és que no tindrien que estar d'alta i ho estan. Important. I la mútua d'accidents laborals, doncs aquí, clar, està encara pitjor, entre cometes, perquè diuen, jo considero que no és laboral, ves al teu metge capçalera que et doni la baixa i si no esteu d'acord, feu una determinació de contingència. I si l'ICAM diu que sí, l'ICAM, bueno, la Seguretat Social diu que sí, ja ens arriba i ja l'agafarem. Això és el procediment que tenen les mútues d'accidents laborals amb temes com baixes psicològiques.
ella estava primer, després tu. Sí. Hola, bon dia. Bueno, primer de tot, donar-vos a totes i a tothom les gràcies per compartir les experiències i tot el que esteu fent. Jo tenia una pregunta per la Marina. Sí. És que, bueno, precisament, bueno, per moments vitals, doncs estem tenint serveis per part d'una cuidadora de l'Ajuntament i, bueno, jo agraeixo tot el seu esforç i m'has fet pensar que, per exemple, nosaltres, com a familiars de la persona usuària, no hem rebut cap tipus d'indicació ni cap informació ni conscienciació del treball de les cuidadores. I potser caldria que des de l'Ajuntament o des de serveis socials o no sé com, doncs que es fes un petit, no sé, o un díptic o decàleg o una petita reunió per informar els familiars dels usuaris sobre aquestes coses que ens has plantejat, perquè ja amb prou feines el metge no t'explica la malaltia que pateix el teu familiar com per a sobre conscienciar-te de que la persona que ve a cuidar el teu pare o la teva mare a casa es troba a totes aquestes situacions i no sé si existeix o... Sí. Gràcies. A veure, jo el que et puc dir que nosaltres com a UGT sí que tenim reunions constants amb l'Esther Quintana, l'Eva Jou, que són qui porten la gerència de la banda de serveis socials d'atenció a domicili, ¿vale? Que són les persones encarregades de dir com té que anar el plec de condicions, no?, en un futur. I nosaltres hi participem com a UGT. És veritat que el que tu dius, nosaltres ho hem dit 50.000 vegades, que tindrien que explicar, no els usuaris en si, sinó els familiars, la feina de la treballadora. Val? Bueno, ara amb el projecte de les illes o superilles, o la illa, digue-li el nom que li vulgueu dir, vale? Una mica ja s'està fent. El que sí que és veritat que tot Barcelona encara no està implantat. Llavors sí que és veritat que ara va canviant una mica la informació, comença l'usuari i el familiar a tindre més informació dels treballadors que aniran a casa seva, però continua mancant. També és veritat que no tota la culpa és de l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament això ho traspassa amb una empresa privada. Vull dir, i al final la treballadora no deixa de ser un treballador de l'empresa privada vinculada a l'Ajuntament de Barcelona. L'empresa també tindria que fer un dossier, un trític. Escolti, miri, la treballadora, el treballador que vindrà al seu domicili podrà fer això, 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 i tot el que més se n'oblida. Val? Sí. Ja ho fem i insistim, ja et dic, cada mes i mig tenim reunió amb les empreses i amb l'Ajuntament i nosaltres anem insistint. Alguna cosa hem anat millorant, però bueno, queda molt camí perquè, entre cometes, una culpa també és dels treballadors, treballadores, que tenen por que si cada vegada protesten d'algun usuari, no? S'acabaran quedant sense feina. I és per què? Bueno, pues, perquè ho he dit abans, perquè és un col·lectiu molt feminitzat, és un col·lectiu de mares solteres i que necessiten la nòmina. I moltes vegades aguanten coses que no tindrien que aguantar per no perdre la feina. Però estem en el camí, eh? Gràcies. Bé, primer de tot, donar els agraïments per les vostres intervencions i felicitar-vos per fer una jornada d'aquest tipus, que crec que cal nombrar-la, fer-la i parlar-ne del tema. La meva pregunta és per la Laura Bonet. Vaja. Tu has parlat, no, de la salut mental dels joves i en els últims temps, doncs, el suïcidi entre els joves s'ha augmentat en més del 8%. La meva pregunta és, m'agradaria saber la teva opinió i les teves reivindicacions pel que fa al sistema sanitari de salut i la resposta enfront a la necessitat psicològica dels pacients joves,
tenint en compte que també segurament aquestes reivindicacions es poden aplicar a altres col·lectius o a altres persones de més edat. Gràcies. Bueno, ara, bé, vale. Perdó, torno. A veure, no funciona i tots ho sabem perquè hi ha llistes d'espera, no hi ha seguiment i no et permet fer un tractament. No hi ha un principi i un final en els problemes de salut mental. I al final crec que cal tota una matèria preventiva, que és el que deia abans, però un cop ja estàs al pou, sí que fa falta un tractament i ha de ser professional. Perquè nosaltres el que ens estem trobant és que hi ha molta salut comunitària, que fa falta, que és el que dèiem, tornem, sortint d'aquest aïllament i tornem a crear xarxes i entre totes ens cuidem, però sí que fa falta un punt de tenir una ajuda professional, perquè quan tu caus necessites que t'aixequin i es necessita ajuda professional i això és el que falla i el que fa falta. I el privat tampoc ens ho dona perquè el que deia, tampoc ens ho podem permetre. Llavors, com a idees, fa falta i crec que cal recuperar la paraula acompanyament, d'un principi a un final. Perquè jo també sóc voluntària al telèfon de l'Esperança, en el que són la part de joves, el xat, bueno, i a l'Obrim Fil, vull dir que vaig fent. I clar, sí, és un lloc on tu acudeixes quan tens un moment puntual i descarregues, i en vez d'autolesionar-te, igual doncs acudeixes aquí i en aquell moment baixes i no. Però si no tens un acompanyament, si cada vegada que acudeixes a aquests serveis et trobes algú diferent, o sol tens una primera visita i a partir d'aquí ja et deriven a un lloc on hi ha més gent però no hi ha ajuda professional, sol algú que condueix aquests grups, bueno, crec que la clau està en això, està en l'acompanyament i està en fer tractaments professionals per la gent que ha caigut, a part de molta matèria preventiva i bueno, com a societat també donar aquests col·lectius vulnerables, i jo parlo pels joves, doncs el paper que tenim a la societat, no? Sense paternalismes i bueno, crec que cal empoderar-nos també com a joves. Perquè el que està clar és que en el món sanitari ordinari no hi ha especificacions dels problemes. És a dir, si t'agafa un psicòleg, t'agafa un psicòleg que t'obre de tot. Però ja esteu demostrant que especificacions de grups de treball especials, gent jove especial, gent immigrant, hi ha alguna cosa que hi hagi que es pugui fer? O si ens pots explicar alguna cosa similar que coneguis? Recursos específicos propiamente no. Bueno, tenemos el Servei d'Atenció de Inmigrantes, el SATMI, que depende del San Juan, del Hospital San Juan de Déu. Pero, claro, y esta es una de las limitaciones que se quedaron un poco fuera de lo que os quería comentar, que son las restricciones que tienen las personas extranjeras en el sistema de salud, ¿no? Primero porque por parte de ellas mismas hay mucho desconocimiento, pero también porque el sistema no está del todo preparado para acoger este tipo de problemáticas cuando hablamos de personas cuyas sintomatologías tienen que ver o vienen acompañadas de todo un proceso migratorio que se desconoce. Por eso es tan importante entender el contexto del paciente o de la persona con la que se está trabajando, entender toda la conceptualización de la enfermedad que hay alrededor de esta persona, y por eso la figura, si lo mencioné antes, la figura de los mediadores interculturales es muy interesante, muy necesaria también. Y luego el tema de la lengua, porque yo lo pensaba antes. Yo parlo català molt bé, ¿eh? ¿Quién es la eina de trabajo de un psicólogo o un psiquiatra? La lengua, la paraula.
però jo mateixa no em sentiria, per exemple, còmoda parlant dels meus problemes personals o dels meus sentiments en català, perquè no és mi llengua materna, no? Entonces, l'ajuda d'un traductor i d'un mediador intercultural en aquest sentit és bien important, perquè hi ha conceptualitzacions que és molt difícil transmetre-les en una llengua que no és tu llengua materna, no? Definitivament el sistema tiene que poner herramientas y cuando digo herramientas me refiero también a recursos económicos, claro, todo esto necesita inversión. No sé si no creo que pueda responder a tu pregunta porque entonces sería como encontrar la solución que está un poco. No ens queda més temps. Jo no sé si entes bé la pregunta de l'Omar, però jo crec que l'Omar volia dir també per què no fem un projecte, ja que està tot tan relacionat, un projecte conjunt de SUGT i intentem demanar recursos. I bueno, donem per finalitzada aquesta taula i jo li torno a donar la paraula a l'Omar, que ha de tancar la jornada. Gràcies, Elena, gràcies a Mariana, a totes. Gràcies a tots vosaltres els que esteu aquí encara aguantant, perquè crec que ha sigut una jornada molt fructífera, una mica ràpida, és veritat, i podríem estar dies i dies parlant d'aquest problema perquè el que sí que hem demostrat avui són tres coses fonamentals. Que des de l'UGT ens importa la salut mental, fa temps que ho treballem, i ho continuarem treballant. Estem al 100% dins de l'acord de Barcelona per la salut mental, però que la nostra societat encara no està a l'alçada. Encara no està a l'alçada perquè existeix un problema greu de sistematització, és a dir, abans deia el nostre company, em treuen l'arma i em deixen amb una indefensió davant dels meus companys. Encara estem amb una crítica d'aquell que demana ajuda, el que demana ajuda perquè té un problema, encara li tachamos, li marquem com el boig. Encara tenim els mitjans molt febles per ajudar i per recolzar a les persones que necessiten ajuda en salut mental. Els metges de capçalera no et deriven sinó per dins d'uns mesos, etc etc. Amb la qual cosa la nostra societat encara no està a l'alçada d'una de les malalties o les malalties més ocultes que existeixen. I sobretot perquè al contrari que un esguince, no sé com es diu en català, que fas una torçadura del turmell i ja et fa mal, la salut mental et farà mal, però comença avui, però et sortirà més endavant. I llavors, quan, tots ho sabem, quan agafem una malaltia tard, ja és tard. I per això moltes vegades tenim que patir el anar en un enterrament d'un company que ha passat a millor vida o fins i tot hem d'entrar a la voràgine de la medicació, que no és agradable per tothom. I és veritat que cada vegada som una societat més gran, però també és veritat que cada vegada som una societat més feble, més dèbil, i tenim més problemes. I cada vegada creixen aquests problemes, amb la qual cosa nosaltres des de la Unió General de Treballadors continuarem treballant per la salut mental, continuarem treballant perquè ens entenguin, continuarem treballant perquè dins dels comitès de salut laboral de les empreses l'avaluació de riscos psicosocials no sigui només una enquesta. No només una enquesta, que és el que serà mateix, sinó que sigui algo seriós on les empreses s'ho prenguin seriós i entenguin que igual que hem de protegir un senyor amb una armilla de color groc perquè no l'atropelli un tractor, hem de protegir a una senyora i un senyor pels problemes que poden derivar de la seva, del seu lloc de treball en la seva salut mental. Bé, jo sí que sóc breu, ho he sigut sempre i m'agrada ser-ho, i per tant us dono moltes gràcies per haver estat, per venir. Us recomano i sobretot us demano que teniu un QR perquè ens doneu la vostra visió de com ha estat la jornada d'avui i sobretot perquè puguem créixer i millorar en les properes jornades, en les properes jornades que en farem aquí a la UGT de Catalunya. Moltes gràcies i bon viatge.